10 i un minut, hem deixat un minut allò per situar-nos. Bon dia a tothom. Faig un parèntesis perquè dir-vos que avui és cert que a la jornada no tenim una persona que pugui llegir, pugui fer la interpretació en llenguatge de signes, però com que s'està fent en streaming, sí que es grava la sessió i després la podreu veure també en llenguatge de signes. Doncs bé, bon dia als que esteu aquí, moltíssimes gràcies, és impressionant perquè sou molts, moltes i molts, o sigui que fantàstic, i els que estan a l'streaming, on sigui, a casa, a la feina, doncs també bon dia i benvingudes i benvinguts. Bueno, jo he de dir que aquesta jornada és molt especial per nosaltres, perquè suposa un pas endavant en això de posar les persones al centre de l'administració. Moltes vegades el tema de l'accessibilitat, jo dic que és una oblidada i és molt necessària l'accessibilitat. Dir-vos també que en tot aquest procés, intento anar lenta, perdoneu, que jo sóc un puro nervi i clar, estic intentant anar una mica, perdoneu, Avui jo penso que tenim una oportunitat i és l'oportunitat de compartir, de reflexionar, d'escoltar professionals que estan en el seu dia a dia, jo dic que lluitant i avançant perquè tot sigui més accessible. I crec que escoltar aquests professionals doncs és un luxe i nosaltres avui tenim aquest luxe. Per tant, quan tingueu alguna pregunta, no us talleu, que les anotem i després obrim un petit torn de preguntes i hem de reflexionar vers el tema. Jo penso que el tema de l'accessibilitat té les seves llums i les seves ombres. Per què? Tu li dius a alguna persona que no estigui a favor d'això i no la trobes. Tothom està a favor de l'accessibilitat, tothom. Però què passa? Que en el moment de fer un web o una aplicació, que és el que ens ocupa avui, doncs resulta que ens trobem amb moltes casuístiques. Per exemple, equips de desenvolupament, ja siguin programadors, dissenyadors, doncs que s'obliden una miqueta de l'accessibilitat. I una miqueta, per no... s'obliden una miqueta. Què passa? Ja sigui per desconeixement, ja sigui perquè manca de formació, o ja sigui perquè, bueno, perquè pensem que estem fent bé les coses i resulta que després ens trobem en sorpreses. Jo crec que el que sí que és cert és que en cap moment hi ha una mala intenció, sinó que hi ha encara molt de desconeixement malgrat tots els anys que portem treballant el tema de l'accessibilitat. Altra qüestió que ens trobem amb el tema de l'accessibilitat. Doncs, en sèrio, ha canviat això ara? És que és molt simple, no? És que falten colors, és que falta animació, és... però és accessible. Uf, ah, vale, vale. Però jo no podria fer... No ho podries fer perquè si no, no seria accessible. Què més ens trobem? Doncs els PDFs. Els PDFs que és molt fàcil posar, per exemple, un tràmit en PDF. Per què? Perquè el dominem. Però què passa quan aquest PDF l'obre una persona que té algun tipus de discapacitat? Per tant, són moltes les situacions que ens trobem en el nostre dia a dia i el que hem de fer és ser més empàtics realment, com que volem posar les persones en el centre de l'actuació de l'administració pública, hem de pensar en tots els col·lectius. Parlem molt de la bretxa digital, no? I quan parlem de bretxa digital sempre pensem en la gent gran, en els col·lectius, però no deixem a ningú en els col·lectius més vulnerables, però si volem realment no deixar a ningú enrere, hem de fer que els nostres serveis públics tinguin un accés accessible, pensant realment en tots els col·lectius. Aprofito per dir-vos que avui jo després d'aquesta jornada sortirem amb molta més dosis d'empatia. Ens posarem, quan estem allò, fem un projecte, direm, ai, allò que es va parlar a la jornada, ai, allò que ens van dir, perquè jo crec que avui sortirem amb una recepta màgica, sens dubte. Hem d'anar apuntant per això, perquè si no, a més de més reconeixement a les persones que treballen el tema de l'accessibilitat.
Doncs dir-vos que, casualitats de la vida, nosaltres estem treballant el decret d'accessibilitat a la Generalitat. I justament avui s'ha publicat al Diari Oficial de la Generalitat que s'obre el període, el tràmit d'informació pública i coincideix amb la jornada. No estava preparat, però m'he alegrat molt aquest matí quan he dit «Mira, ja està, doncs endavant». Doncs molt bé, jo no m'enrotllo més perquè anem a escoltar els que saben molt i els que saben de veritat. Jo sóc del que recolza, del que sí, ho hem de fer, i quan surt una cosa malament, perquè entre nosaltres fem coses malament. I jo parlo fins i tot des de la direcció general, ens han passat coses que dius «No, en sèrio?», perquè no era la nostra intenció. Fa poc, no? Va sortir un projecte, un tràmit, i què ha passat, no? Però si és que això ho teníem preparat perquè fos accessible. Però a vegades passen aquestes coses. Doncs el que hem d'evitar és que passin cada cop menys i que passin 0 vegades. O sigui, alguna vegada, si encara ha faltat una mica, però que ràpidament reaccionem. Per tant, ens toca això. Ser empàtics amb el tema, reaccionar i, en la mesura de les nostres possibilitats, sempre, sempre recolzar el tema de l'accessibilitat. I ja com que deia, sense més, que m'enrotllo molt, avui tenim amb nosaltres a l'Afra. Afra, si vols anar pujant, mireu, és doctora en informàtica i ella sí que s'ha especialitzat en el tema de l'accessibilitat. A més, és professora associada a la Universitat de Lleida. És membre del grup de recerca GIO, si ho dic bé, GRIO. A més, és del grup de recerca en integració persona-ordinador i integració de dades. O sigui que podrem aprendre i molt. I tenim també a l'Anna, endavant. L'Anna és llicenciada en traducció i interpretació per la UAB. Us heu adonat 2 perfils. Un des d'un punt de vista més tecnològic i un altre amb un altre perfil, que el que fan és complementar i treballar en tot l'accessibilitat. L'Anna és doctora en lingüística aplicada a la Universitat Pompeu Fabra, és catedràtica a la Universitat, al Departament de Traducció, Interpretació i Estudis Àsia Oriental, també a la UAB, i és investigadora principal de Transmedia Catalonia i directora de la xarxa AccessCat. Sense més, si us plau. Endavant. Gràcies. Hola, bon dia a tothom. El botó. Hola. Hola. Ai, però està bé, el botó. Hola, hola. Ara. Espero una mesos del directe. Moltes gràcies per assistir a aquesta jornada. De veritat, em fa molta il·lusió veure tanta gent que està preocupada per l'accessibilitat web. Com ha dit l'Esther, jo porto molts anys treballant en aquest àmbit i la veritat és que ha estat un treball de dia a dia, d'any a any, però ara veig que realment és important per molta més gent que no pas sol per l'àmbit universitari i d'investigació. La meva presentació va adreçada a intentar entendre per què és important l'accessibilitat web. I una de les coses que us vull preguntar és com accediu al contingut d'internet. Jo, per exemple, utilitzo moltes vegades els subtítols als vídeos de YouTube o a qualsevol altra plataforma per poder accedir a continguts que són auditius. I d'aquesta manera, com que tinc els subtítols, em permet entendre millor, sobretot si els vídeos estan en anglès, perquè llavors o bé amb el subtitulat m'ajuda a entendre o bé la traducció automàtica encara m'ajuda més a comprendre el que s'hi diu. Algunes vegades utilitzo els dispositius mòbils per intentar escoltar documents PDFs mentre faig altres coses i d'aquesta manera aprofito més el meu temps. Tot això són diferents alternatives que tinc per accedir al contingut i és molt important permetre que jo pugui decidir de quina manera puc accedir al contingut.
Quan accedeixo a la web, a vegades visualitzo la web amb colors de dia. Per exemple, ara estem treballant amb la web del Congrés d'Interacció que es celebrarà aquest setembre a Lleida, però vam incorporar una característica que era el mode fosc. D'aquesta manera, es permet que els usuaris que tenen més dificultat, o fins i tot jo, que tinc vista cansada, em permet llegir millor el text i no em canso tant quan estic llegint. Per tant, puc distingir millor el text i puc descansar una mica la meva mirada. No me passa moltes vegades, però abans sí que em passava més, que potser accedeixo a un ordinador i no tinc possibilitat de ratolí. Això me dificulta una mica l'accés, però des del teclat puc utilitzar la tecla de tabulador que em permet moure'm pels elements de forma interactiva i si aquesta web està prou preparada, com per exemple amb la web de la GenCat, puc saber exactament el punt on em trobo i només apretant la tecla Enter puc accedir al contingut d'aquella pàgina. Per tant, mitjançant el teclat, que no és el mouse, puc utilitzar la web i puc accedir a qualsevol contingut que hi ha, sempre i quan la web o el sistema estigui preparat. Quan vull buscar informació en una web molt gran, com per exemple a la web de la Generalitat, a vegades accedeixo al mapa web. O bé, quan vull una cosa molt concreta, utilitzo el cercador. Això em permet buscar molt ràpidament una informació a la web, sempre i quan la web tingui aquests elements de cerca ràpida. Quan he de fer un tràmit online, si aquest tràmit està explicat de forma més planera o dividit en passos per poder entendre de quina manera he de fer aquest tràmit, és molt més fàcil poder realment fer-lo, perquè és una mica angoixant que et demani una cosa i el propi sistema no et deixi o no et permeti fer-ho. Per tant, entendre el que he de fer a la web sempre i quan aquesta web estigui en un llenguatge fàcil m'ajuda, em fa tenir més bona experiència i, per tant, utilitzaré aquesta web en el futur. Moltes vegades, quan utilitzo els formularis, si aquests no estan suficientment marcats, comencen a donar errors i no sé el per què. En canvi, si els formularis tenen marcats en asterisc quin és el camp obligatori, o bé m'indiquen el format en el que he d'introduir aquestes dades, això em permet realment despreocupar-me de la complexitat del formulari i omplir-lo, validar-lo i ja passar a la següent tasca que tinga que fer. Suposa que tothom utilitza la web, ja sigui mitjançant el PC, ja sigui mitjançant el mòbil, que és el que acostumem a utilitzar la majoria de persones. Però no hem d'oblidar que hi ha altres persones amb altres realitats i amb altres diversitats que utilitzen els dispositius especials, que són les mesures, ajudes tècniques, que els permet accedir realment al contingut segons les seves característiques. Ja sigui utilitzant una pantalla que els permet una ampliació del contingut, ja sigui utilitzant els teclats Braille, o bé utilitzant una cosa que potser no esteu massa acostumats a veure, que són els licornios, que es diu en castellà, que permet interactuar amb el sistema. Totes aquestes ajudes tècniques permeten a persones que tenen diferents capacitats accedir a la web. I això em porta a reflexionar amb Stephen Hopkins. Aquesta és una imatge de l'any 1990. Ell tenia una malaltia, que és ELA, i sense un sistema que es va desenvolupar amb Intel no hagués pogut comunicar-se amb el món. He posat precisament aquesta imatge perquè l'any 1990 va ser quan va començar a escriure els seus llibres més coneguts i, evidentment, era molt difícil que pogués agafar un boli i un paper. Però no hem d'oblidar les noves interfícies. Actualment, segur que molts de vosaltres utilitzen els dispositius d'accés per veu, com Alexa, o per Home Siri, o etc. O fins i tot el nou paradigma d'interacció que es va presentar la setmana passada a la Keynote d'Apple, que són les Vision Pro. Això ens obre una nova perspectiva d'accés que encara no la sabem ni l'hem d'estudiar. Per tant, tornant a la primera pregunta de la presentació, l'accessibilitat web és molt important perquè ajuda a tothom, però sobretot és essencial perquè ajuda les persones amb diversitat funcional o bé amb discapacitat.
I ara vull fer aquesta segona part adreçada a l'accessibilitat, que és un dret. Realment, no perquè no tinguis visió, no pots accedir al contingut web. Per tant, primer presentaré les diversitats que poden tenir les persones amb discapacitat. Després, a la següent presentació, la Meritxell ens farà una demo pràctica superinteressant de com s'utilitza el lector de veu i serà bastant, suposo que impactant, perquè quan es veu en directe com ho fa anar una persona és quan realment te'n dones compte. Jo el que ara presentaré serà pues, una mica una sensibilització petita, però ella segurament us impactarà molt més. Cal assenyalar que al món hi ha entre 15 i 20% de persones amb discapacitat. Això suposa unes 1.500 milions de persones. És una quantitat enorme. I a més, aquestes persones tenen una capacitat econòmica que cal tenir en compte i no es poden excluir. Primer presentaré les discapacitats visuals, ja sigui baixa visió o discapacitat visual total o ceguesa. Si tens un camp de visió petit, utilitzes la web i, per exemple, veuríem això de la web Zencat. Si tinguéssim un altre tipus de discapacitat visual de baixa visió, potser no veuríem la part central, però veuríem tot al rededor, però a més estaria desenfocat. Llavors aquestes persones necessiten ajudes per poder realment accedir al contingut. O bé, una de les discapacitats més comuns, que són les persones que no perceben els colors. Per tant, no pots transmetre informació a la web mitjançant els colors. Altres discapacitats, com la motriu, com hem vist amb el Stephen Hopkins, o auditiva o cognitiva, en aquests dos casos últims, els hi passa que quan accedeixen a la web és complicat, és complex. Si hi ha elements que es mouen, els hi fatiga. I sobretot, si hi ha text complex, encara els hi és molt més complicat d'entendre. Aquí he posat la web de Zencat amb idioma que no s'entén, per intentar empatitzar el que poden sentir aquestes persones quan accedeixen a webs complexes. O bé, les persones sordes. Jo al principi he explicat que utilitzo els subtítols per veure els vídeos, però les persones sordes, si no tenen subtítols o en aquest cas una transcripció textual que surt aquí a la part de la dreta, sense això serien incapaços d'entendre el vídeo. Però, claro, segons diferents estudis, tant de la Unió Europea com d'una consultora d'Estats Units que es diu WebAIM, que va avaluar 1 milió de pàgines web amb la seva eina automàtica, que és el Wave, menys d'un 3% de pàgines web són accessibles. És una dada per pensar-hi. Però hi ha normatives, tot el món està ple de normatives, als Estats Units, a Canadà n'hi ha una d'específiques, a Amèrica del Sur es dediquen a intentar aplicar les pautes WCAG, a Europa, precisament. Nosaltres estem davall del paraigües de la norma, espereu que no me la sé, EN301549, però que dins de lo que és l'estat espanyol es transforma en la UNE, EN301549. En el fons és seguir que tots els nostres sistemes webs segueixin les pautes WCAG. Amb tot això, ens queda molt camí, però com us he dit també al principi, de fa uns 15 anys que va ser quan vaig començar, ara ja molt aconseguit, i tot i que encara estem lluny, estem més a prop que no fa un temps. I una de les coses, aquí he posat dos vídeos que no penso reproduir, però que en parlaré després a la taula rodona, una de les coses que ens pot ajudar a facilitar l'apropament de l'accessibilitat als nostres sistemes és la intel·ligència artificial, que encara ha sorgit no fa massa i que s'està explorant, però quan realment estigui més madura serà molt, molt, molt útil per a qualsevol persona. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, a veure, em sentiu a mi? Sí? Jo us he portat una cosa. Això? A mi m'agradaria que us poséssiu aquestes ulleres de paper. Us convido a posar-vos-les. Què és això? Que guai. Llavors, bé, jo si ara hagués de fer la presentació així, directament seria incapaç, perquè ho tinc escrit, per tant em permetreu que jo m'ho tregui. Primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat a fer aquesta xerrada.
I us convido, si aguanteu i si resistiu, a seguir la meva xerrada amb aquestes ulleres. Ja veurem al final quan acabeu amb les ulleres posades. Jo crec que us les traureu i us les tornareu a posar. No tinc cap recepta màgica, però si porteu les ulleres us anirà bé que us digui que soc l'Anna Matamala, parlaré d'accessibilitat digital, soc del grup de recerca Transmèdia Catalònia i de la xarxa AccessCat, que la meva adreça és anna.matamala@uabi.cat i que soc una dona de mitjana edat, vol dir que gairebé en tinc 50, però encara no, al setembre. De cara rodona i ulleres, això vol dir que estic planeta o grassa, però ho direm d'aquesta manera. De cabell així claret o color de gos com fuig, en diguem a casa meva, i que intentaré explicar-vos alguna cosa sobre l'accessibilitat digital i el que fem a la universitat. Què és l'accessibilitat digital? Els continguts digitals els tenim a tot arreu. Abans de venir aquí potser heu consultat el tren amb un dispositiu mòbil. Potser heu fet servir el WhatsApp. Ara arribeu aquí i veieu una presentació, és un contingut digital. Per tant, els continguts digitals, i l'AFRA n'ha presentat molts, són a tot arreu. Per tant, una societat digital accessible és una societat accessible, la nostra societat és digital. Per tant, aquesta accessibilitat ens beneficia a tothom. Aquesta seria la primera idea que jo voldria transmetre. Però podem trobar moltes barreres. Podem trobar barreres en aquests continguts digitals perquè no sentim l'àudio, pel motiu que sigui. Jo sóc al tren amb un vagó silenciós, no puc posar l'àudio a tota pastilla, almenys esperaria que no ho fessin. Pot ser que jo el senti, però no l'entengui, perquè és en una altra llengua. Llavors aquí també tenim una barrera lingüística, però ja és una barrera. Si m'imposeu un vídeo en swahili no entendré res. Pot ser que no veiem les imatges. Si els que encara aguanteu, que sou una quinzena, no gaires, això a mesura que passin les diapositives anirà caient, pot ser que no veiem les imatges. L'AFRA ja ha explicat diversos tipus, diverses casuístiques. Però també pot ser que les veiem, però no puguem llegir si hi ha un text. Tinguem dificultat per llegir aquest text. Per tant, podem tenir dificultat per accedir a diversos components. Aquests són alguns dels que ens podem trobar. Ara bé, també pot ser que tinguem serveis d'accessibilitat, que tinguem subtítols, que tinguem altres serveis, però que no ho sapiguem. Això ens passa a vegades. No comuniquem bé que disposem d'aquests serveis d'accessibilitat. També pot ser que no puguem accedir a la interfície. Està tot accessible, tot molt maco, tot fantàstic, però jo no puc accedir al reproductor, no és accessible, no el puc accedir-hi i no puc navegar-hi. M'enteneu? És a dir, no sé que existeix, ara ja ho sé, i puc accedir, d'acord, però un cop sóc a dins, puc navegar, podem anar trobant barreres en tots aquests casos. Si hi ha un context més físic, doncs potser per arribar aquí podeu tenir problemes per arribar a l'espai o per navegar dins l'espai. Aquestes són algunes de les barreres i fixeu-vos que a mi m'agrada més presentar-ho com a barreres, no pas com a discapacitat, m'enteneu? Perquè si jo tinc un contingut en una llengua que no entenc, doncs tampoc hi tinc accés, per dir-ho d'una manera. Hi ha solucions, hi ha moltes solucions. L'AFRA ens n'ha presentat unes quantes. Jo que treballo molt amb continguts audiovisuals, nosaltres treballem força amb el que és la subtitulació, el que és l'audiodescripció, el que seria l'audiosubtitulació, que no sé si coneixeu. L'audiodescripció, breument, per si algú no ho sabés, és el que he intentat fer al principi una mica mal fet, de descriure les imatges. I l'audiosubtitulació, imagineu-vos, això ho tenen a Suècia, imagineu-vos que esteu veient aquesta pel·lícula en swahili, avui parlaré del swahili, doncs ja està, que està subtitulada en català, però tu no entens la llengua, però no pots llegir els subtítols. Llavors tens una versió àudio, una versió oral d'aquests subtítols. Això en alguns països ho estan fent. Tens la interpretació en llengua de signes, pots tenir en teatre àudio introduccions, com unes petites introduccions en format àudio per explicar allò que et trobaràs, això amb òpera es fa. Pots tenir lectura fàcil, llenguatge planer, comunicació clara, aquí ens encanta fer servir molts noms diferents. Bàsicament és diversos nivells de simplificació del llenguatge amb un disseny determinat per facilitar la comprensió, facilitar aquesta comunicació. Per tant, de solucions n'hi ha moltes.
Jo aquí us vinc a parlar de la universitat, que si tots sou de l'empresa, dieu, ai, la universitat, allà, la seva torre de marfil, què fan, no?, aquestes coses. Crec que a la universitat fem coses i bueno, va quedar molt malament això, fem coses. A la universitat fem docència, fem recerca i fem transferència, i a mi m'agradaria explicar-vos algunes de les coses que fem. Intentem, si més no el nostre grup, identificar reptes en l'àmbit de l'accessibilitat i buscar solucions. Nosaltres ens podem arriscar a provar coses noves, no? Investiguem solucions existents, què funciona, què no funciona, detectem necessitats d'usuaris, això ho fem moltes vegades amb grups focals, i també desenvolupem el que serien recursos docents a l'entorn de l'accessibilitat. Llavors, jo us parlaré d'algunes de les activitats que fem al grup Transmèdia Catalònia, és el grup que ara dirigeixo, fa 20 anys que ens dediquem al tema de l'accessibilitat als mitjans, però cada accessibilitat lingüística també, i cada cop amb un sentit més ampli, fins i tot accessibilitat social. La web és webs.uab.cat/transmèdia i a la pantalla hi tenim un logo fantàstic que també teniu en aquestes ulleres que us he passat. Hem de fer una mica de propaganda, no? Llavors, a nosaltres ens agrada parlar... Intentem dir que tenim els usuaris al centre de les nostres investigacions, que ens agrada estar amatents, estar alerta a les noves innovacions tecnològiques i poder fer recerca d'això. I hem fet una evolució, perquè jo diria que al principi potser fèiem moltes recerques sobre accessibilitat i ara el que ens interessa més, i aquí si hi ha algú interessat, teniu algun projecte, penseu en nosaltres, és integrar l'accessibilitat en entorns molt diferents. És a dir, l'accessibilitat ha de ser transversal. Ja hi ha projectes que poden ser només d'accessibilitat, però el que és ideal és que en un projecte del que sigui hi tinguem la pota de l'accessibilitat allà dins. Llavors, aquesta transversalitat us l'explicaré amb referència a alguns projectes recents. Seré molt breu per cada projecte, llavors si algú té interès us passo contactes, us ho explico més bé o el que faci falta. Primer començaré amb recerca. Una línia de recerca que hem tingut últimament i que hem vinculat els projectes, els logos dels quals apareixen a la pantalla, IMAC, Mediaverse i Traction, és l'accessibilitat immersiva. Cada cop més tenim continguts immersius amb 360. Deies, no?, que fa poc han sortit aquestes noves ulleres d'Apple. Pots veure-ho amb el YouTube, pots veure-ho en el teu mòbil, et pots posar el teu mòbil amb unes ulleres de paper, pots tenir unes ulleres de realitat augmentada, pots tenir unes ulleres de realitat immersiva. Ens agradi o no, això hi és. Ja veurem com evolucionarà, però hi és. I el que nosaltres creiem que és important és que al principi, quan es comencen a desenvolupar aquestes noves tecnologies, hi puguem ser per veure com es farà l'accessibilitat. M'enteneu? No haver-hi de pensar després, ja hem desenvolupat la tecnologia, ai, ara què fem amb l'accessibilitat? No, que quan hi hagi projectes finançats relacionats amb aquestes tecnologies, nosaltres hi puguem ser. Llavors vam tenir la sort de participar en el projecte IMAC, que vam veure com, deixa'm mirar el temps perquè jo xerro molt a vegades, com vam veure, primer, com podríem crear continguts, com podríem crear subtítols, audiodescripcions, interpretacions en llengua de signes en aquests mons de 360, però com farien els professionals? Per tant, com serien els editors? Necessitem uns editors especials que et diguin on poses el subtítol en un món de 360. Imagineu-vos que sou una persona que no hi sent. Estàs en un món de 360 i tens el personatge que et parla al darrere. On posem el subtítol? El posem al darrere? El posem a tres llocs? Bé, vam estar investigant aquestes coses. Vam investigar, per tant, com crear aquests serveis d'accessibilitat. Vam investigar també com on posar-los, no?, per dir-ho d'una manera, i també vam investigar com interaccionar amb el reproductor, d'acord? Perquè, és clar, si tens el servei, però el que us deia al principi, no hi pots navegar, no hi pots accedir, no et serveix de gaire res. No us dic gaire resultats perquè m'hi passaria una hora, però perquè a mi el concepte d'això és siguem-hi des del principi, quan s'estan desenvolupant tecnologies. De la mateixa manera, quan vosaltres desenvolupeu un web, quan desenvolupeu qualsevol contingut, penseu en l'accessibilitat des del principi, no posteriorment. Ara ha sortit tot això del blockchain. No em feu cap pregunta sobre el blockchain, perquè no en sé. Però nosaltres ens vam posar en un projecte europeu, el Mediaverse, que teniu a la pantalla, una captura de la interfície, en què hi ha tota una colla d'enginyers, sempre som enginyers i nosaltres. Llavors, aquests enginyers
El que estem desenvolupant és una plataforma de cocreació, és a dir, un entorn on tu pots pujar continguts, pots fer projectes, els pots compartir, els pots monetitzar. Com una alternativa a les xarxes socials, però controlada d'una manera més distribuïda. Què hi fem nosaltres allà? Doncs nosaltres sempre hi posem l'accessibilitat. Per exemple, ens vam plantejar com podríem fer processos de cocreació que beneficiessin a les persones amb discapacitat. Hem parlat amb associacions, per exemple, Som Fundació i ACAPS, i hem fet uns processos de cocreació de vídeos de 360. Llavors, per exemple, un dels vídeos que han creat és explicar amb 360 com anar al supermercat. Les persones amb discapacitat cognitiva poden, o qualsevol, a veure, a mi em va molt bé, veure on has d'anar, quins són els passos, etc, etc. Amb nens a l'autònoma, espero que em seguiu, perquè vaig saltant d'una cosa a l'altra, amb nens van fer un altre procés de cocreació. Llavors, ells van fer un vídeo i de manera molt dinàmica els hi vam dir, ara no els hi vam dir heu de fer subtítols, heu de fer audiodescripció, els vam dir, ostres, teniu aquest vídeo que heu fet de la vostra escola, està molt bé. Vam posar un vídeo d'un senyor, d'un noi, que és cec, i va dir, això està molt bé, però jo no ho podré veure. Busqueu una solució, m'enteneu? I a partir d'aquesta manera, els alumnes, que en aquest cas de primària, van anar descobrint els serveis d'accessibilitat. I veieu que jo us he dit al principi un projecte sobre tecnologies blockchain, que només el nom a mi ja m'espanta, però com podem treure suc de tot això? I un altre projecte en el qual estem ara és el Green Cent. En aquest projecte parlem de canvi climàtic. Com ho hem lligat amb l'accessibilitat? Amb un tema claríssim, la comunicació. És a dir, hem de comunicar de manera accessible tots els temes relacionats amb el canvi climàtic. Ho sentim 100 vegades, surt cada moment a la televisió, però no actuem. Què passa? No estem entenent la informació? No ens arriba d'alguna manera? O potser hi ha algun altre component? No ho sabem. Però nosaltres en aquest projecte estem intentant veure com fer aquesta comunicació clara, una comunicació per tothom. Us he explicat, crec que en pocs minuts, tres projectes vinculats a recerca. El primer, aquesta idea de des del principi, no? Entrem amb l'accessibilitat des del principi. El segon, sobretot veure com l'accessibilitat encaixa amb innovacions diverses. Hem de ser-hi quan hi ha una innovació. Permeteu-me un incís, ara una companya del grup de recerca està movent, i ja estem a la ITU, que és l'Agència Internacional de Telecomunicacions, sobre el metavers. Tothom comença a parlar del metavers. Pensem com serà aquest metavers accessible, m'enteneu? Per tant, ser allà amb les innovacions i veure com hi encaixa l'accessibilitat. I la tercera idea és per tothom, no és només per persones amb discapacitat. Llavors, jo crec que encara tinc temps, que no he controlat gaire el temps, però m'agradaria, que tinc 5 minutets, m'agradaria parlar-vos també de recursos educatius. Us he dit al principi que a la universitat fem recerca, fem docència i fem transferència. També fem gestió, però això val més que no en parlem avui. La recerca ja us n'he parlat una mica. La segona cosa que us parlaré és de la docència, però no tant de les classes que podem fer, sinó que creem recursos educatius que us poden servir. I alguns d'aquests són en accés obert. Per exemple, nosaltres vam tenir fa un temps un projecte que es deia ACT, de fet la Generalitat, el Departament de Cultura hi va participar, en què vam definir el perfil del coordinador de l'accessibilitat a les arts escèniques. Tot això ho hem convertit, perdoneu, en un curs a Coursera, el logo a la pantalla, que es diu Accessibility for the Scenic Arts, accessibilitat a les arts escèniques. Això és un curs a Coursera, gratuït, que qualsevol s'hi pot apuntar. Em sembla que després us fan pagar el certificat, però per fer el curs tots els materials estan disponibles. Però no només això, vam tenir un altre projecte, a la pantalla l'avatar que teníem els vídeos d'aquest projecte, era el projecte AtLab Pro, exacte, primer vam tenir l'AtLab, aquest era l'AtLab Pro, en el qual hi ha una gran quantitat de material sobre com fer audiodescripcions. Potser és més específic, però això està lliure i disponible, en aquest cas en anglès. I un altre projecte més recent, a la pantalla, la pantalla principal de la plataforma del projecte EASIT, que és un projecte sobre lectura fàcil o llenguatge fàcil de comprendre, vinculant-ho també amb subtitulació, audiodescripció. Però, per exemple, aquí teniu un mòdul introductori sobre què és l'accessibilitat,
que a més hem subtitulat el català, no sé si tot, però gairebé, si no el tenim, estem ampliant els subtítols, que us pot fer servei. Per tant, crec que és bo també veure que a la universitat fem molts recursos finançats públicament, però que després els donem a la societat amb accés obert i que qualsevol de vosaltres hi pot accedir. Evidentment, a banda d'això, oferim cursos, etcètera, etcètera, hi ha més reglats, que si algú hi està interessat també es pot posar en contacte amb mi. I la tercera cosa que us havia de parlar, hem dit recerca, hem dit docència i hem dit transferència, m'agradaria parlar-vos molt breument de la xarxa AccessCat. En aquestes ulleres de paper que us he donat, a l'altre costat hi ha el logo, i a la pantalla també, és la xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura, que trobareu en una web que és accesscat.net, que ara aviat la tindrem, miro en David perquè ens l'està fent i l'estic aquí pressionant a veure quan la tenim, o sigui, ja ho faig fins i tot en públic, David. Aquesta xarxa, us explico, l'universitat fem docència, fem recerca, però també hem de transferir els coneixements a la societat. I això ho tenim molt present. Llavors, va haver-hi una convocatòria de la Generalitat, de la GAUR, que era per fer xarxes de transferència i innovació. Doncs ens vam reunir 12 grups de recerca de 8 universitats catalanes que treballem en l'àmbit de l'accessibilitat a la informació i la comunicació, des de perspectives diferents, vam fer una proposta i ens han donat finançament per 3 anys per fer aquesta transferència. Ja sigui cap... Ara el que estem fent, perdoneu, és un inventari de les tecnologies i serveis que podem oferir, i a partir d'aquí veurem, no? Tenim ganes de fer formació, tenim ganes de participar en estandardització, per exemple, aquella norma que parlaves, ara hi ha un mandat de la Unió Europea que s'ha de revisar, doncs volem ser-hi, volem fer demostracions de les tecnologies que tenim, volem fer moltes coses, i volem ampliar aquesta xarxa. Llavors, per exemple, l'AFRA no n'era part, però ja ha fet la sol·licitud i a final de mes en formarà part. També tenim una quarantena d'entitats adherides que ens donen suport, i aquí n'hi ha unes quantes també, i això ho volem anar ampliant. Llavors, jo ara no em vull allargar amb la xarxa AccessCat, però sí que m'interessaria que us quedés aquesta idea, no? Que tenim ganes de col·laborar, que tenim ganes de transferir la recerca, i que tenim molta empenta per fer això. A la pantalla he posat tot el finançament, que no llegiré, són tots els codis de tots els projectes que he esmentat, d'acord? I aquí acabaria la meva presentació. Recordeu que si després contestarem preguntes, però si voleu, per exemple, accés a algun dels recursos que he dit o el que siguin, podeu escriure a anna.matamala@uab.cat i després us ho compartiré. Moltes gràcies. Anem superbé de temps, sí, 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 i és que ho heu fet superbé. I una o dues preguntes, ho sé, molt, molt ràpid, ja sé que em salto el guió, però és que anem superbé. Alguna pregunta? O les estan reservant pel final? No? Segur que els de l'estreaming estan dient jo. Bueno, doncs si no, després, moltíssimes gràcies. Ens han donat pistes, dues visions complementàries totalment, no? I molt bé, doncs ara passem a la següent part, a la següent presentació, que veurem allò a l'ABC de l'accessibilitat. I tenim a dues ponents. La Irema, que segur que els que esteu a la Generalitat ja la coneixeu, ara he de dir que està treballant a la Direcció General d'Administració Digital, però que ha treballat durant molts anys el tema de l'accessibilitat a la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana. I tenim també a la Meritxell, que treballa a Tothom Web i que ens explicarà la seva visió, en què consisteix la seva feina i tot el que està portant a aquest món. David, no sé què està passant, però veig que tens molta feina, O sigui, Anna, nosaltres també li reclamem coses. No. Molt bé, doncs mentre que es situen... Vale.
Déu-n'hi-do totes les coses que s'estan fent, que ens han explicat, cadascuna això des d'un àmbit de recerca, des d'un àmbit d'investigació, però tot el que s'està fent. I ara ens toca aquesta part aplicada en el nostre dia a dia, allò que ens anem trobant a les diferents administracions també, no? De dir, com tot això l'agafem, perquè per nosaltres no estan aquí per casualitat, estan perquè són referents per nosaltres i així baixem el que estan treballant també amb el nostre àmbit i amb els nostres continguts. Esteu preparades, Irema? Sí. Perfecte. Doncs callo i us deixo. Que guai, eh? Moltes gràcies a tots, sobretot per lo de referents, m'ha encantat. Vull dir, jo amb totes aquestes persones soc molt petita. Bueno, jo soc la Irema Ferret, fa molts anys que he treballat amb l'accessibilitat i ara treballo més amb comunicació clara, però això és que m'encanta. Us parlaré d'això, del mínim que has de saber sobre l'accessibilitat web. I m'he centrat... Ah, no sé si aquest catxarro va, a veure. Sí. En aquest... Ui, perdó, que m'he quedat les ulleres de diadema. El primer de tot, bueno, com deia una mica l'Afra, hi ha una normativa. Jo ara no m'esplayaré a explicar-vos la normativa, tothom se la sap i si no se la sap és aquesta, que ens aplica especialment a les administracions públiques, aquesta és la nostra, però n'hi ha més, ara ha sortit l'Accessibility Act, que l'han transposat, han transposat diverses directives europees en una sola llei, m'estenc d'opinar, però bueno, hi ha molta normativa, per tant, jo en això ja no m'extendré, jo vaig a lo bo, que és, txan, els punts de dolor. Jo us parlaré d'aquests 10 punts de dolor que són els poders més complicats quan estàs parlant d'accessibilitat, doncs moltes vegades aquestes 10 coses solen donar problemes. O sigui, el tema és que solen donar problemes, per això són punts de dolor. Hi ha una imatge que hi ha una persona fent bàsicament. Començaré pel primer, les imatges. Les imatges, doncs, bueno, pues, per cadascun dels punts de dolor us he posat una miqueta. L'usuari al qual afecta més no són tots. O sigui, no és que les imatges només afectin a les persones amb pèrdua de visió, amb les persones amb baixa visió, amb les persones cegues al color i a les persones que tenen connexions lentes. Afecta més persones, però aquestes són les principals persones afectades quan una imatge doncs, no està ben col·locada o no té alternativa textual o el que sigui. Hi ha una característica principal de les imatges i és que depèn del tipus d'imatge tindrà una solució on tindrà una altra. Si una imatge és informativa, vol dir que té càrrega, té valor, i per tant és molt important que tothom la pugui entendre. O sigui, ja no dic veure perquè no la veuran, però entendre-la sí. En canvi, si és decorativa, doncs decora. No? És com si us dic, pues això, aquestes ulleres que jo ara estava posant aquí, doncs no recordareu que jo portava unes ulleres al cap, perquè és decoratiu. Doncs la imatge decorativa és el mateix. Això com ho solucionem? Doncs amb una alternativa textual. I ara no aniré a la norma, tot el contingut no textual ha de tenir una alternativa textual, a no ser que sigui una de les 5 excepcions. Doncs alternativa textual. Alguns consells així com molt, molt bàsics. No començar mai amb imatge D, icona D, perquè el lector de pantalla, que ho veureu després, ho repeteix, dirà imatge D, bueno, no cal. O sigui, no és un problema de morir-se, però bé, no cal. I després, sobretot, no fer descripcions visuals. El vermell, no sé quant, potser no parlem de colors. Hem d'intentar evitar fer aquestes referències que són més visuals perquè una persona que no hi veu o hi veu molt poc o en aquell moment no se li ha carregat la imatge o bueno, tots els exemples que ha posat l'Afra que m'han agradat molt, no? del punter, tot això, doncs, bueno, aquesta informació li passa completament desapercebuda. Per tant, les imatges són molt importants. Aquí a la pantalla hi ha 3 imatges que són clares. Bueno, totes les imatges d'aquesta presentació són decoratives, punt 1. Aquí n'he posat 3 que no tenen absolutament res a veure. Per tant, aquestes imatges, quan una persona amb un lector de pantalla està accedint a aquesta presentació, aquestes imatges s'han de saltar. O sigui, hi ha un carrusel que no té res a veure amb el que estic dient, hi ha uns mariachis que, bueno, a no ser que agafi jo ara una guitarra, tampoc té res a veure, i hi ha una pizza que, bueno, si tingués molta gana, igual me la podria menjar. Aquestes 3 imatges són completament decoratives. He posat aquestes per exemplificar que realment no tenen res a veure amb el que estic dient, però la d'abans també era decorativa, perquè no tenia res a veure. Segon punt de dolor, els vídeos.
a qui pot afectar més? Doncs evidentment a les persones que tenen pèrdua de visió, a les persones que tenen pèrdua d'audició, a les persones que no coneixen l'idioma, si algú de, no sé, Sud-àfrica, no? Tornem al Swahili, m'està mirant, dirà bla, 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 què està dient la Irema, no? Si algú té el volum desactivat perquè està, què sé, al metro, no? I agraïm que tingui el volum desactivat, doncs no podrà accedir a part de la informació del vídeo, no? Quines característiques pot tenir un vídeo? Doncs pot ser només vídeo o pot ser un vídeo que també té àudio. Poden ser les dues coses. Com ho arreglem això? Doncs subtítols, audiodescripcions, transcripció... No, tampoc no m'estendré, tothom entén què és això. Llengua de signes, control pel teclat, que puguis moure't, que puguis aturar quan vulguis amb teclat si no tens ratolí, que puguis controlar la reproducció, que la imatge i el so tinguin prou qualitat... Ja no vaig a comunicació, que és un altre punt, però també que el que estiguis dient s'entengui, si no, quin sentit té el vídeo? Moltes vegades veiem vídeos que dius, això, per què hem fet un vídeo? No calia. Doncs els vídeos, punt 2 de dolor. Punt 3, com no podia ser, els àudios. El mateix, persones amb pèrdua d'audició, amb baixa audició, amb desconeixement de l'idioma. Insisteixo que us he posat alguns dels usuaris afectats. Això no vol dir que estiguin tots, n'hi ha molts més, perquè jo aquí posaria tothom. A la següent diapositiva, tothom. Tothom, perquè afecta a tothom. Però aquests potser són els que realment estan més afectats, només en el 95% dels casos. Quines característiques poden tenir els àudios? Pues que poden ser o només àudio o poden acompanyar un vídeo. I passaria exactament el mateix que abans. Subtítols, transcripcions, o audiodescripcions, poder no, perquè no les sentiran. Llengua de signes, que es pugui controlar pel teclat, que es pugui aturar la reproducció, que hi hagi qualitat. Pràcticament vídeo i àudio van molt, molt lligats sempre. I solen ser continguts que poden donar problemes. Poden donar problemes. Però no ens quedem aquí. Parlem d'estructura. Cuidao, l'estructura. L'estructura, tothom. Aquí, pèrdua de visió, mobilitat, tothom. Aquí sí que ho he posat, perquè em semblava molt evident que això afecta a tothom. Quines característiques, quan parlo d'estructura, què vull dir? Doncs vull dir que tingui títol la pàgina en què estic o l'aplicació mòbil que estic utilitzant. Vull dir que hi hagin uns encapçalaments perquè jo pugui tenir una lectura ordenada, saber on vaig... El tens aquí. Aquí. Que sàpigui per on vaig, que sàpigui que el títol 1 i després hi ha un títol 2 i després hi ha un títol 3 i després hi ha un altre títol 3 i després torno al 2, no? Que tingui una estructura, que estigui ordenat. O sigui, jo puc tenir una estructura i fer-la malament, és real. Tu pots tenir encapçalaments mal fets, però té encapçalaments? No, ben fet. Llavors, l'estructura és molt important, i afecta a tothom. Sí que és cert que una persona amb pèrdua de visió, com que navega amb un lector de pantalla, ha de tenir molt clara l'estructura, i si navegues pel teclat també, amb mobilitat reduïda, però és que això afecta a tothom. Perquè si ja no està ben posat, doncs no ho entendrem. Com ho arreglem, això? Doncs fent-ho bé, fer una gramàtica, una sintaxi que també que sigui correcta, seguir tots els estàndards, que per això hi són, que moltes vegades, com explicava l'Ester al principi, no? Doncs moltes vegades no es vulguem. No és que la gent faci webs malament o aplicacions malament, és que potser no té el coneixement de les tècniques que s'han d'utilitzar per fer-ho bé. I clar, després ho haurem d'arreglar i és molt més difícil arreglar-ho que fer-ho bé des del principi. Hi ha les Aira, que sempre dic sonària, ho he posat malament. Veus? És que sempre em passa, perdó, sempre em passa. I ara estava pensant, dic, ho he escrit malament. Bueno, perdó, és Aira. I sobretot fer l'estructura correcta, els documents. Ara parlem de webs i d'aplicacions mòbils, però si voleu parlem d'aquesta presentació. Heu de tenir una estructura. Estructura 2. Solució és el títol. Després hi ha una imatge, després hi ha una llista. No? Tot això s'ha de fer a tot arreu, no només als webs, s'ha de fer a tot arreu. 5. El color. El color és un candidat d'aquells xatxipiruli quan estem fent un producte digital. Per què? Doncs perquè hi ha persones que no el veuen, hi ha persones que no veuen res i per tant el color, ximpun, i hi ha persones que el veuen malament. No? Abans ens ha posat un exemple la Fra del web GenCat en blanc i negre. No? Pues ara imagineu-vos que sou daltònics o no? Pues diverses opcions. Quines són les característiques que té l'ús del color? Doncs per començar, el contrast, no? La lluminositat, si fa més contrast al fons amb el principal, no? La part principal, que sigui un text o el que sigui, i després l'ús semàntic del color.
Vale? Jo sempre, alguna vegada que he fet alguna presentació d'aquest tipus, sempre posava l'exemple dels semàfors de Berlín, sabeu, els homenots caminant, no? Homenot caminant en verd, homenot quiet en vermell. En aquest cas, l'ús del color està ben utilitzat. Per què? Perquè si els dos fossin verds, ho entendries. Un està caminant i l'altre està quiet. Si els dos fossin vermells, també ho entendries. Ara, si quan són quiets, o és un botó, has de saber que un està dalt, l'altre està al mig, no? El codi semafòric, bueno, el tenim molt interioritzat, però bueno, és que és verd i vermell, eh? O sigui, no ens oblidem. Llavors, l'ús del color ha d'estar molt, molt controlat. Com ho arreglem, això? Doncs amb el contrast de color. Aquí us he posat quins són els mínims, no? El 4,5 i el 3:1, no m'estendré més en això perquè això al final és norma d'accessibilitat, ho podeu trobar, però bueno, és això. Després, sobretot, no transmetre la informació únicament pel color. I aquí jo em vaig, únicament. O sigui, sí que pots transmetre informació pel color. No estem dient fem webs superavorrides, en blanc i negre, el disseny està en contra de l'accessibilitat. No, no, no és això. Una mica el que deia l'Ester, no? Uf, això, és que això, si és accessible, no és bonic. Sí que pot ser bonic, però no ha de ser només bonic. Ha de ser bonic i ha de ser accessible. I a més, ja sabem que la bellesa és molt relativa. I després el tema del contrast de les combinacions de color. És a dir, una persona daltònica, doncs, pot ser que no vegi el vermell i el verd, ho veu tot marró, i alguns que els veuen més liles. Hi ha diverses combinacions, jo ara no sóc una experta en visió, però hi ha diverses combinacions en les quals es veuen millor o es veuen pitjor. Llavors, també és molt important saber que segons quin color es combinis, no es veuran. Sisè punt, el moviment. Imagineu que jo ara estigués aquí així. M'estic movent, eh? Estic movent com una boja. No seria agradable, que no? No seria gens agradable que jo estigués aquí movent-me. Doncs els usuaris que tenen epilèpsia, que tenen dislèxia, que tenen dèficit d'atenció per hiperactivitat, que tenen discapacitat cognitiva, són els més afectats per això. Però vosaltres també us ha molestat que jo m'hagi aixecat. Bueno, molestat, és un dir, eh? Clar, és incòmode estar seguint una persona que es mou molt. Quan alguna vegada que has fet una xerrada aquí, a mi no m'agrada estar asseguda, m'agrada estar aquí. Però si estàs aquí no et pots moure perquè llavors no et podran gravar. Ai, bueno, saps? Aquestes coses. Llavors, és molt important perquè el moviment, el parpelleig, les animacions, els enllaunaments, tot això, o sigui, les il·lustracions, els GIFs, els clàssics GIFs que enviem pel WhatsApp, tot això pot provocar algun problema d'accessibilitat. Pot provocar que l'usuari receptor no l'entengui, el molesti i l'estigui trencant la seva experiència d'usuari per aquest motiu. Llavors, hi ha una sèrie d'opcions per arreglar-ho. En el cas de parpelleig, moviments o scrolls que tinguin més de 5 segons, vale? 1, 2, 3, 4 i 5, vale? Que tu puguis aturar-lo, pausar-lo o amagar-lo. Això és bàsic, no? Típics sliders que van passant, eh? Aquelles coses que els puguis aturar. Després els flashos, que com a màxim siguin de 3 segons. I el moviment, com a màxim de 5 segons. Els mítics GIFs, ja veureu que no són, el moviment d'un GIF és molt curt, precisament és per això, perquè és que si no es podrien veure. Llavors, això és bastant important. Setè punt de dolor, la comunicació clara, aquest és el meu negoci. Aquí ja he posat tothom, eh? Els usuaris, no mos enganyem. La comunicació clara afecta a tothom, no cal tenir discapacitat cognitiva. I per agrair que un tràmit, no? Com explicaven abans, es pugui entendre, no cal... És que això li afecta a tothom. Mai ningú es queixarà que li expliquis les coses clarament. Mai ningú. Per tant, què afecta? A textos, a títols, a enllaços, a encapçalaments, a les instruccions d'un web, a les alternatives textuals que hem parlat abans, s'han d'entendre també, a les transcripcions, als subtítols. O sigui, allà on hi hagi contingut, afecta a tot. Allà on hi hagi contingut, i no és perquè sigui el meu negoci, eh? Però allà on hi hagi contingut, aquest s'ha d'entendre. Per tant, doncs fem servir totes les possibilitats. Jo ho he agrupat en els tres pilars de la guia de comunicació clara, que són el vocabulari clar, l'estructura ordenada i un disseny gràfic adequat. Vale? Són aquests tres punts. Us he posat l'enllaç de la guia de comunicació clara al final. Però bueno, bàsicament és això. No? L'exemple, he posat una imatge, Txell, d'una persona que diu: "Estàs segura de cancel·lar el procés?" Bueno, aquestes coses són importants. No? Ho estàs segur? No? Ho has entès? No ho has entès? Doncs això és molt important. A veure com vaig de temps. Bueno, estupendo. Les taules, un altre. Querides taules.
Les taules doncs, són problemàtiques. Tot això que us estic dient són punts de dolor. Això no vol dir que no es puguin arreglar. Es poden arreglar, però primer n'has de saber, primer n'has de ser conscient, perdó, i després n'has de saber. Les taules solen generar problemes per a les persones que tenen pèrdua de visió, per a les persones que tenen baixa visió i per a les persones que tenen mobilitat reduïda, entre molts altres. Entre molts altres. Quines característiques tenen? Doncs, home, per fer una taula, primer la informació ha d'estar tabulada. És a dir, no fem taules del que ens doni la gana. Fem taules quan tenim informació que es pugui tabular. Si no, no. Tothom ha vist coses, no? No cal que... Tothom ha vist coses que no haurien de ser una taula i ho són. Llavors, clar, ja ve difícil. I després tenim taules que poden ser molt simples i que poden ser molt complexes, no? Que poden estar lligades, resultats, a dalt, a baix, en fi, sumatoris... Les taules són un element que, de per se, ja poden ser complexes sense adreçar-me a les persones amb pèrdua de visió, baixa visió, mobilitat reduïda, una taula allò dinàmica... Bé, poden ser complicades. Com ho arreglem això? Doncs fent-ho bé, codificant bé. Hi ha uns estàndards que s'han de seguir. Li has de posar un títol, que és l'etiqueta caption, que no és obligatòria, però home... Pues si la poses millor que millor. Fes-li un resum, fes-li un resum, ja veureu quan parli la Txell, els encapçalaments de les taules, que sàpigui que allò és el no, dia, data, el que sigui. No combinar les cel·les, perquè és complicat, sobretot per un lector de pantalla. Que tingui prou contrast, el contrast anirà sortint per tot arreu, igual que la comunicació clara. Són com pilars que estan a tot arreu. No? Ara és perquè és un producte molt concret, que és la taula, igual que pot ser un vídeo, però hi ha coses que són com molt genèriques. I s'han de seguir. Llavors, les taules són un clàssic punt de dolor, com els formularis, que també són un clàssic punt de dolor, que afecten a les mateixes persones que he dit abans, pèrdua de visió, baixa visió i mobilitat reduïda, i a mi, o sigui, a tothom. Qui no s'ha trobat un formulari d'aquells que dius, mare de Déu, senyor, jo això no sé com omplir-ho, si no hi ha botó per seguir, vull tirar enrere. No. I ara, per quin pas vaig? I què m'havia de demanar? En quin format he de posar això? És que ja, aquest camp és obligatori? No és obligatori? O sigui, hi ha tantes possibilitats de que un formulari estigui malament que s'ha de treballar molt. És possible fer-los bé, però bueno, has de saber, eh? Has de ser conscient, el que deia abans, i els has de treballar. O sigui, nosaltres a la Generalitat els treballem molt, bueno, cada vegada més, i aquesta és la idea. Les característiques d'un formulari, doncs, bueno, menús... Ai, he tirat enrere... Aquí, menús, checkbox, radio buttons, els camps obligatoris, els camps opcionals. Ai, que ahir precisament em llegia un article del Norman Nielsen Group sobre si es posava l'asterisc, sabeu que en general es marquen les obligatorietats d'un camp de formulari amb un asterisc, que és com bastant comú, no? Doncs si l'asterisc anava davant o darrere, jo allà llegim l'article, davant, darrere, és igual. Té un sentit, si el poses al davant, que el poses al darrere. Però bueno, aquest tipus de coses, no? Els botons de navegació que estiguin bé, que s'entenguin, que hi hagi explicacions, que si hi ha un error tinguis un missatge d'error. Els formularis són complexos, però es poden fer accessibles. I per tant, s'ha de treballar. Com? Doncs torno una mica al mateix. Que es pugui navegar pel teclat bàsic, i això és molt fàcil de veure. Tu et comences a tabular i vas veient si vas saltant de camp en camp. Això no cal ser el gurú de l'accessibilitat per veure. Això és tan senzill com anar clic, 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 i dius, ai, aquest me l'ha saltat, aquest no desplega. Ho pots comprovar. I després, evidentment, o sigui, és un tema principalment tecnològic. O sigui, has de saber codificar-los bé. I un cop els codifiques bé, s'ha d'entendre el que estàs dient, ha de tenir un sentit, ha de ser una història, comença, acaba, avança, enrere. Hi ha com molta teca sobre els formularis, que sí, Txell? Ens donaria temps. Sí. I l'últim, però no menor, són els PDFs. Els he deixat pel final volguent, per què? Perquè els PDFs són com el rei de la possibilitat d'error. Per què? Doncs perquè generalment, primer no tenim coneixements per fer-los accessibles, això és una màxima. Després perquè possiblement no tenim les eines, perquè les eines per fer-los accessibles són de pagament. Llavors no tothom té accés a un Acrobat Professional, que una llicència val bastants diners, i bueno, doncs no és tan evident. No sé, a veure, quants d'aquí teniu l'Acrobat Professional? Anem a fer la prova. Olé! Aquest costat més que aquell, eh? Vull dir... Veieu? Clar, i si has de fer... A veure, qui no ha aixecat la mà?
Aquí les jefes. Clar, què fas quan has de fer un PDF per compartir? Clar, li has de demanar a algú que te la revisi i te'l faci accessible. Aquí ve el problema. O sigui, per això dic que no és un, com deia l'Ester, no és un problema que la gent faci les coses malament a propòsit. És que de vegades no tens les eines, de vegades potser no tens l'eina i no saps com fer-la anar. Bueno, hi ha moltes coses. Llavors, què té un PDF? Tot el que he dit abans ho té un PDF. Pot tenir un vídeo, pot tenir una imatge, pot tenir un enllaç, pot tenir text, pot tenir tot. Llavors, tot el que hem dit dels punts de dolors d'abans aplica als PDFs. Tot, absolutament tot. Clar, jo aquí... Una mica el que deia l'Anna abans, que deia nosaltres treballem a l'inici perquè quan es desenvolupin les eines ja siguin accessibles, no? Això que explicava l'Anna Matamala. Doncs en el cas dels PDFs faig la mateixa reflexió. Si treballem, generalment tu no fas un PDF de no, vaig a crear el PDF, no. Generalment fas un Word, fas un PowerPoint, fas un InDesign, etc. i després el converteixes a PDF. Doncs la idea és que puguis treballar d'origen i que aquell document, si ja d'origen, tu estàs, aquesta presentació, per exemple, no? Si ja d'origen la presentació en PowerPoint és accessible, quan la converteixis a PDF serà un... Me tiro de la moto, 80% accessible. Un 90%. Clar, no és el mateix. No és el mateix partir de zero que partir d'un 80%. Llavors, jo sempre recomano que treballem en origen, sempre, sempre. Perquè com més tinguis fet, menys hauràs de corregir. Sobretot si és una eina que no tens, perquè és molt cara, perquè el que sigui. Hi ha altres eines, eh? Us he posat aquí l'Acrobat Professional i el PAVE, que ara no recordo les sigles, però estan al final, que és una eina que et permet corregir PDFs. Diagnosticar n'hi ha moltes, gratuïtes, eh? Accessibility Checker, PDF, hi ha diversos. Si busqueu a Google... Google, perdó, no volia fer jo promoció de Google, però si busqueu un cercador, trobareu diverses eines que podeu fer servir per saber si un PDF és accessible o no. Ara, corregir-lo és una altra guerra. Llavors, teniu l'Acrobat Professional i teniu el PAVE. Què hem de mirar? Vaig fer una pausa escènica. Pues hem de mirar tot. És que hem de mirar tot, els títols, els encapçalaments, l'estructura, l'hora de lectura, l'idioma, les imatges, tot, és que s'ha de mirar tot. Però insisteixo, si ja vens d'un document que prèviament ja era accessible, doncs la vida canvia. Jo us confessaré que el dilluns va ser, Txell, li vaig enviar aquesta presentació, la vaig convertir a PDF, la vaig fer accessible i li vaig enviar a la Txell, li vaig dir, perquè ara parlarem en tàndem. Creuen els dits, si us plau que sigui 100% accessible, si us plau. Ai, sabeu la il·lusió que em va fer? Quan em va contestar el correu, tu no saps la il·lusió que em fa que m'envies una presentació que sigui 100% accessible. Sabeu? O sigui, em va fer tanta il·lusió, perquè no és senzill, o sigui, és una feina que has de fer extra. I tothom té feina, és el que parlem. Tothom té la seva feina. Si a sobre has d'aplicar això, bueno, doncs ve amb el paquet. Ens hem d'acostumar a que l'accessibilitat ha d'entrar, saps? Com aquí dins i aquí dins... Sense esforç, a poc a poc, a poc a poc. I què passa quan trenquem tots aquests punts de dolor? Adiós! Serà tot accessible? No, no serà 100% accessible, eh? Només he posat 10 exemples dels punts més concrets, però arreglant tot això fas la vida millor a moltes persones i aquest seria l'objectiu, no? Sobretot de l'atenció ciutadana. Aquí us he posat una llista de recursos, aquesta presentació entenc que es compartirà quan es faci la notícia a l'escola, i aquí tindreu els d'allò. Mira, el PAVE era, ara us ho llegiré, PDF Accessibility Validation Engine. Bueno, és una eina, això, web, que us permet revisar PDFs i modificar-los. I res, moltes gràcies. I ara... us anava a presentar-la. Gràcies. Ara em faré meva... Us en recordeu de la Samantha Villar i el programa aquell que tenia de 21 dies? ¿Eh? Como no es lo mismo verlo que contarlo, aquí tengo la Txell, que os enseñará. Hola, bon dia a tothom. Perdoneu, que és que hi ha hagut una confusió de teclats. Doncs jo sóc la Txell Aymerich i em dedico a això de l'accessibilitat web. I està molt bé que hi hagi tanta gent interessada, la veritat. Jo, a més de ser tècnica en accessibilitat web, sóc una persona amb discapacitat visual total, sóc cega total, i utilitzo un lector de pantalla, que és aquesta veu així una mica robòtica que estàveu sentint ara. És un producte de suport, en diem productes de suport,
per accedir als ordinadors o als mòbils, per exemple, doncs els lectors de pantalla el que fan és verbalitzar això, el que tenim en pantalla, des de si estem a l'escriptori o si estem navegant per una pàgina web, el que sigui. O, per exemple, sentireu el meu telèfon mòbil. Ha dit WhatsApp, un ítem nuevo. És un telèfon tàctil, és un telèfon d'una marca molt coneguda. Bueno, amb una poma. Que, doncs, també els Android ara són molt accessibles, però aquest és un iPhone que tu des que el compres, surts de la botiga, és accessible. Això és important perquè en realitat ens dona aquesta possibilitat d'accedir des del principi a un dispositiu, no? I ens iguala, és a dir, jo compro el meu dispositiu i ja és accessible. En els ordinadors ara també està passant, alguns sistemes operatius també comencen a tenir, bueno, de fet, alguns ja fa temps que tenen els seus lectors de pantalla. El que sentireu ara és un lector de pantalla instal·lat, és un programa instal·lat a l'ordinador, però n'hi ha inclús de codi obert. Bueno, la cosa ha avançat molt, no? I bé, jo sempre poso el mateix exemple, però crec que és molt il·lustratiu, que és que jo vaig estudiar periodisme, vaig començar-lo el 99, la carrera, però crec que si l'hagués estudiat 5 o 6 anys abans, no hagués pogut accedir a un diari pels meus propis mitjans. Llavors, clar, en aquell moment sí, ja hi havia alguns lectors de pantalla i la cosa començava a anar endavant, però també us diré que l'accessibilitat a les pàgines web era un drama. Ara és menys drama, tot i que estem aquí per parlar-ne. Llavors, aquesta veu que esteu sentint ara molt ràpida i que ara us la baixaré de velocitat, és la veu que jo sento tot el dia quan accedeixo al meu ordinador, que també em permet inclús la integració laboral, que és que jo estic treballant en aquest àmbit, però hi ha persones amb discapacitat que estan treballant en altres àmbits, evidentment. Bueno, no us frustreu, vull dir, la comprensió d'un lector de pantalla és progressiva. És una cosa que les persones cegues hem anat aprenent amb el temps, no? És com tot i t'hi vas acostumant i bueno, clar, tampoc utilitzem un ratolí, també ja s'ha parlat d'això, no? Nosaltres tampoc utilitzem un ratolí, només un teclat. Llavors, tot el que hi hagi en una pàgina web ha de ser accessible per teclat. Vaig a dir una cosa que és molt òbvia, però crec que hem de partir d'aquesta premissa, que és que jo entro a una web i no l'estic veient. I és evident, no? Llavors, vosaltres entreu a una web i teniu una visió global. Igual que si entreu en aquesta sala, teniu una visió global de com és. Us diria que tinc més noció de com és aquesta sala entrant per al tema de l'acústica i per moltes altres coses que puc saber més o menys com és de gran, que si entro en una web. El que passa que una web la he d'analitzar una miqueta més poc a poc, no? Si aquesta web és accessible, podré saber com està organitzada, quins continguts hi puc trobar, etc. Val? Dios profesional, festes generals i locals a Catalunya, Fonderacions Catalunya, Real Tech Audio Console, Enici, Mossos d'Esquadra, Google. Mal, per exemple. Portal Mac, Museu d'Arqueologia, Escola d'Administració Pública, Escola. Ara estem aquí. Aquesta web, per exemple, si jo hi entrés per primera vegada, diria, ostres, i com està organitzada, no? Llavors, per exemple, els lectors de pantalla tenen una opció que és
a extreure el que en diem encapçalaments, és a dir, els títols, no? Tenir aquesta idea de l'estructura que té. És com quan feu un Word i feu un índex, no? Doncs saber quins títols hi ha. Aquesta finestreta... Ejecutar assistente de iOS diálogo. Escape. Lista de encabezados de... Perdoneu, és que és el meu teclat. A veure, aquesta finestreta... Ir al encabezado, encabezados, presentación en lista. Listas de distribución de la escuela 1, 1 de 1. Val? Aquí doncs, només hi ha un encapçalament. Ara us diré per què he escollit aquesta pàgina. Val? Bueno, doncs, només hi ha un encapçalament, però bueno, tampoc no hi ha més contingut, en realitat. Si ens n'anem a altres pàgines que hi hagi molts més encapçalaments, doncs la cosa hauria de ser que cada secció tingui el seu títol i la seva estructura. Després escape. Ho veiem. Aquí tenim un formulari que... Región, navegación, búsqueda, search, cuadro de edición. Veieu? No etiquetado, uno botón. Estem en un formulari i m'acaba de dir, no etiquetado, uno botón. Jo no ho he analitzat, però entenc que aquest formulari que hi ha aquí, que és per subscriure's a llistes de l'escola i tot això, deu ser algun tipus de plantilla d'algun servei extern. No és ben bé l'estructura que té la pàgina web de l'escola. La pàgina web de l'escola no està massa malament. És que simplement, és que quan he de buscar exemples sembla que estigui matxacant aquí i tampoc és això. Vull dir que, o sigui, he de buscar exemples i ja està. Llavors, bueno, aquí és una estructura molt diferent de tot el que hi ha a la web i llavors em servia com a idea. Llavors aquí tenim un formulari que clar, a mi m'està dient no etiquetado botón. Si ara veieu aquí, per exemple, aquesta llista de camps de formulari. Correo electrónico no etiquetado, uno botón. Search, cuadro de edición. Aquest diu search, però clar, aquí hauria d'haver una etiqueta que digués cercar. No etiquetado, uno botón. Correo electrónico asterisco cuadro de edición. Ámbito asterisco cuadro combinado, seleccione un valor. I aquí sí que són per seleccionar... Bueno, quins àmbits vols, etc. Escape, però no què us volia dir amb aquest formulari? Doncs que si els camps de formulari no tenen les etiquetes corresponents o els botons no tenen les etiquetes corresponents, què ens pot passar? Sentiu bé, perquè estic una mica lluny. Vale. Què ens pot passar? Ens pot passar que estiguem fent un tràmit qualsevol a la web de la Generalitat, a la web de, jo què sé, de l'escola o d'on sigui, que en aquest formulari no sapiguem què hem d'introduir, perquè si els camps no tenen l'etiqueta i, per exemple, diu nom, cognom, etc, o botons, per què serveix aquest botó, doncs no sabem per què serveix i, per tant, és una barrera d'accessibilitat important. Val? Bueno. Jo és professional, festes generals i locals a Catalunya, treball, goble, trombe, fest... Bueno, a qui no li agrada saber quins dies seran festa... Potser és una de les coses que mirem més al principi d'any, a veure què farem i tot això. Mirem a veure la llista d'encapçalaments de... que hi ha. Febrer, gener, 4, Ripollet. A veure. Cercador, 2. Tenim cercador. Treball, 2. Festes generals i locals a Catalunya, 1. Aquests numerets que veieu al costat de cada... Jo el que he fet és treure aquesta finestreta que us deia abans, perquè em faci una miqueta la idea de l'estructura de les seccions que té aquesta web. I aquí doncs estava veient que hi ha un cercador, etc. Treball 2. Festes generals i locals a Catalunya 1. I aquest té un número 1 perquè és l'encapçalament principal. Heu de pensar que hi ha de tenir una jerarquia, ha de tenir una jerarquia lògica, que s'entengui què pertany a què. Ripollet 2023 2. Posa Ripollet 2023 perquè vaig buscar Ripollet. Gener 4. I ens anem a gener, que és un encapçalament de nivell 4. Bueno, ens hem saltat un 3, no hauria de ser... Febrer 4, març 4, abril 4, maig 4. I ens n'anirem al... Juny, maig 4. Maig. Tira l'encabezament. Nivell d'encabezament. Ara jo ja m'he situat aquí. Què passa? Aquí, probablement vosaltres, visualment esteu veient una taula. Però mireu que llegeix el lector de nivell pantalla. Nivell d'encabezament. Nal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, clic. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, clic. 15, 16, 17, 10, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, clic. 29, 30, 31, clic. Val. No puc navegar aquesta taula de cap de les maneres. I a més, hi deu haver
M'imagino, perquè estem parlant de les festes, d'alguna manera, amb colors, amb negreta, no ho sé, marcats quins dies són festius. Bueno, fa poc va ser la segona Pasqua, podria haver-la buscat, però no la puc buscar perquè ni és una taula marcada ni tampoc puc veure els colors. Per tant, doncs aquí ens trobem amb un problema important. Festes generals, sí. Però, per exemple... Jo és professional. Escola d'Administració Pública, Ponderacions, Catalunya 2023. Adobe Acrobat Realer, abre parèntesis 64, bit, cierra parèntesis. Ah, ja. Català, figura decorativa gràfica. Català, Estem en un PDF. Jo els prohibiria, però bueno. Ningú em fa cap. Llavors... El codi d'accessibilitat no consta, això. A veure, sempre que es pugui, sempre que es pugui, sempre que es pugui, sempre que es pugui, fer un formulari HTML. Però bueno, si hem de fer també la versió en PDF perquè es pugui imprimir, perquè el que sigui, doncs bueno, és veritat que requereix coneixements i és més complicat, d'acord? Però bueno, també ara us ensenyo la cara i la creu. Aquí, per exemple, hi ha una imatge que diu... Nivell de figura decorativa gràfico. Figura decorativa gràfico. Ell diu gràfico, el lector de pantalla tot els hi diu gràficos. No cal que sigui una gràfica. És simplement que les imatges... No sé com pot ser que portem 20 i escaig d'anys amb lectors de pantalla i els hi segueixi dient gràficos. Però bueno, sempre ho hem d'explicar, perquè si no, sembla que sigui un gràfic i no és un gràfic. Llavors, clar, figura decorativa. Bueno, pues si és decorativa, doncs s'ha de fer amb una altra tècnica perquè el lector de pantalla no la detecti. Ponderacions 2023, resta.pdf. Bueno, aquest document no té un títol, a més, no té, si el té, jo no l'estic detectant, un logotip de qui l'ha fet, d'acord? Llavors, bueno, doncs aquí... Era la imatge decorativa? Ah, veus que bé? Doncs llavors... Bueno... Perquè veieu que això, o sigui, ho he fet, de fet és que no volia, en alguns casos sí que pregunto, no, als meus companys, digue'm de què és aquesta imatge i tal, però jo crec que a vegades també hem de fer aquesta improvisació, no, de dir què passa realment, perquè si ja m'ho sé, us ho explico molt més, i llavors, mira, en aquest cas doncs ens hem trobat amb la situació en directe. Què té aquest document? Lista de encabezados. A veure. Doncs té... Mira l'encabezados, presentació en lista. 2023-1-1-1. Val, 2023, bueno, potser s'hauria d'estructurar una miqueta millor. Matèries pau fora Catalunya. Taula de 33 columnes i 28 files. Però aquí, veieu la cara i la creu. Sí que m'ha dit taula de 33 columnes i no sé quantes files. Per què? Doncs perquè algú ha posat una taula aquí i a més està ben feta. Per tant, en els PDFs podem fer coses ben fetes també. Aquestes taules s'han de fer bé tant a les pàgines web com, com en els PDFs. No? A mi què em permet? Doncs, si recordeu, bueno, si coneixeu el joc dels vaixells, no? Aquests d'on dir la flota, doncs el lector de pantalla què fa? Entén les coordenades, és a dir, si nosaltres hem posat que les capçaleres de columna estan relacionades amb les cel·les que li pertoquen, bueno, si posem... No entraré tampoc tècnicament, però que el lector de pantalla pugui interpretar, si jo estic a la fila 20 i estic a la columna 3, doncs que pugui saber a què pertany aquella dada. Perquè si no, en un calendari, per exemple, jo no sabré si el dia 5 és dilluns o no, val? Perquè no està fent aquesta relació, aquestes coordenades. Aquí, en aquesta taula... Catalan, taula ponderació de 2N de batxillerat per a universitària a Catalunya, 4 columnes, columna 2, universitat, columna 3, branca, columna 4, anàlisi musical, columna 5, biologia, columna 6. Veieu, va dient els conceptes i em va dient a quina columna estic. Catalan, anàlisi musical, en blanco, columna 5, catalan, biologia, catalan, 0,2, columna 6. Bueno, m'he anat movent i en algunes em diu en blanc perquè no hi ha una dada o perquè no hi ha de ser, i en altres doncs em diu, no sé, 0,6, el que correspongui. La diferència entre tenir una taula accessible i no tenir-la és que aquí em podria perdre de mala manera, perquè podria estar navegant aquesta taula i no saber ni a què correspon.
bueno, és que és impossible. O sigui, si t'has d'aprendre tots els conceptes d'aquesta taula per intentar recordar de memòria què pertany a què, doncs arriba un moment que et perds i això és informació suficientment important perquè ningú es perdi, no? Tothom vol saber com funcionen les proves i tot el tema de les ponderacions. Bé, bàsicament... Dos professional, festes generals i locals... Era que veieu el tema de les estructures, el tema de les imatges, el tema de les taules, sobretot que tot funcioni per teclat i calendari laboral per acabar una petita mostració. Festes generals i locals, calendari laboral 2020, Ponderacions Catalunya 2. Calendari 2 professional, Escola d'Administració Pública, Festes generals i locals, Inici, Mossos d'Esquadra, Sal, Portal Mac, Museu d'Arqueòleg. Bueno, de imatges també us volia ensenyar alguna, per exemple, aquí. Seleccionar gràfic o diàlogo. Aquesta llista d'imatges, que només me'n surt Aceptar una. Aceptar una presentació en llista. 896561cat.es/portal.mac.logo.aler1de1. Val? Aquesta imatge, el que m'està llegint és la ruta de la imatge o el que pugui el lector de pantalla perquè no té un text alternatiu. Aceptar bot, enter, visitado gráfico sin descripción. Es aquesta. Región 896561cat.es/portal.mac.logo.aler, enlace gráfico. Val? Vull dir que, clar, és important. I d'encapçalaments, per exemple, passa això. Diusel Puidi, resultats de cerca 1. Diusel Puidi, Cadafalch i l'inici de les excavacions a Empúries 3. L'arqueologia de Diusel Puidi, Cadafalch, l'arquitectura i l'excavació en la primera meitat del nou cens 3. Bueno, escape. Doncs aquí, si tenim encapçalaments, podem anar d'una a una altra, però potser... l'estructura no seria la més adequada per entendre. Escola d'Administració Pública. I festes generals i locals a Catalunya. Treball, lloc professional, Ponderacions Catalunya. Perdoneu, perquè és que tenim tantes festes generals, inici, Mossos d'Esquadra, Sal, Portal Mac, Buse, Escola d'Administració, festes generals i locals. No. Alt de, barra de, do, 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 GFA, Genca, punto, T, punto, C, A, T. Cat, enter, www, bloqueo mayúsculas desactivado, www, nivel de encabezado. Alt de punto cat barra de dirección escape no se alt de punto cat barra do g f a t g cat punto c a t cat enter inici g cat ara perdoneu nivell de encabe bueno aquí per exemple si tenim dos cercadors lista de campos cercador bot cercar cuadro de edit cercar botón en voz sobre les emissions de cop demanar seu electrònica tràmits botón situa generalitat botón aquí estic veient actualitat botón tot de botons que cerca podria cercar icona de cercar on pots registrar un document aquí. Acceptar bot enter inici tot de botons de coses que em permet fer el menú etc etc i aquest cercador per exemple em diu doncs que jo podria buscar a oficines etc no i per exemple si posem icona no hi salta no hi controles àrea selecció cursor virtual. Es que... Inici, saltar, cercar, cuadro de cerca, un bot, registrar, saltando al principio, cerca, un bot, registrar, cerca, un bot, B, A, R, C, L, O, E, A, Barcelona, icona de cerca, botón, enter. Vale. Bueno, doncs què passa? Que aquí jo he fet una cerca que de moment no he sabut adreces si s'ha i telèfons, carregat. Que... Val, sí. Saltar al contingut. Però aquí ja us dic que el problema que tinc bàsic és que aquesta cerca que m'han sortit els resultats no està marcada com una llista i que Barcelona, o sigui, de resultats me n'han sortit com, no sé, centenars i que... Què? 3.800. Sí. Fins de saltar al contingut principal regió. I què passa? Doncs que el lector de pantalla, me les, o sigui, jo no puc anar d'un element amb un altre si això no és una llista, perquè a vegades no li donem importància a les llistes, però en aquest cas, què hauria de fer? Llegir-me 3.000 i pico oficines per arribar? Llavors no puc saltar-me tots aquests resultats si no m'interessen, ni tampoc puc anar d'ítem en ítem, per exemple. Bueno, podríem estar aquí mirant exemples de tots els tipus, però bueno, perquè veieu una miqueta la idea de la importància de les estructures, dels encapçalaments, de les taules, de les imatges, què és una imatge decorativa, què no ho és, etc etc. Tot té molta més teca perquè l'accessibilitat és molt àmplia, però sí que bueno, perquè veieu una petita demostració de com es navega amb lector de pantalla, doncs crec que és suficient. No cal dir que si una cosa no és accessible per teclat, jo no m'hi podré col·locar. Sí, de fet aquí a les oficines, per cercar. Exemple,
Hi ha alguns ítems com Adretes i telèfons, nivell, fin, regió, llista de cinc, enlace, gràfic. Per exemple... Busquem gent com tu, nivell d'encabet. Un moment. Faré una mica de trampa, ara, perquè anem una mica més ràpid, perquè s'està com quedant una mica com penjat, i no sé per què. Adretes i telèfons. Vale, un moment, eh? Dios buscar diálogo. B A D A L O E A A N O L A D A B en blanco B A R C L O E A Barcelona enter. És que no sé per què està anant com molt lent. Envia la consulta. Bé, és igual. El cas és que hi ha uns ítems dintre de cada oficina que, per exemple, n'hi ha un que és horaris que no és accessible amb el teclat i no m'hi puc col·locar. Per molt que jo vagi tablant per les diferents oficines, que no sé si esteu veient el focus i està com mig penjat i no m'està parlant, és que està penjat, és que no sé què està passant, però bueno, és igual. El cas és que si jo vaig navegant per les diferents oficines, en principi m'hauria de poder col·locar damunt d'on diu horaris, però això, si feu aquesta cerca que jo estava fent ara, trobareu que només ho podeu activar amb el ratolí. Doncs és una de les coses essencials i això sí que ho podeu verificar vosaltres mateixos, com deia abans ella, perquè podeu tabular, no? I intentar activar les coses, i el que només s'activi amb el ratolí vol dir que no és accessible. Bé, en principi, jo, és que m'allargo molt amb aquestes coses, però bueno, si teniu alguna pregunta o comentari. A veure... Gràcies. Bon dia. A veure, jo una mica per al·lusions aquí volia preguntar a les dues. Per exemple, el llistat aquell de les notes de la Pau, si es posés a la taula, perquè allò són PDFs immensos, llarguíssims i complicadíssims de fer accessibles i a més habitualment no hi ha temps. Si poséssim tota aquella informació en format HTML i a més es pengés al PDF, seria ideal, oi? Sí. I llavors... Vale. Sí, però la taula precisament que he posat està ben feta, eh? Precisament he agafat aquest PDF per dir que es poden fer coses bé en PDF encara que siguin taules, eh? Sí, sí, però com que has dit que ja t'hi perdries i d'allòs a mi... No, no, clar, si no estigués ben feta seria un drama. Seria d'acord. Un drama. Sí, però, sí. O sigui, una de les opcions seria penjar tota la informació que és una taula amb HTML i a més oferir el PDF perquè hi ha molts estudiants i molta gent que s'ho vol descarregar o imprimir i llavors no hauríem de patir perquè el PDF sigui accessible, vull dir, si tenim la informació penjada amb HTML. Clar, bueno, tindria pregunto, aquesta primera opció que segurament seria la que utilitzaria l'usuari perquè és que no hauria ni de descarregar res. Clar. I seria l'alternativa perfecta. D'acord, doncs prenem nota, clar, gràcies. Sempre quan no li posis informació extra en el PDF que no té o un tipus de formulari que ha d'omplir o coses que es pot imprimir, saps? En principi sí. Haurien de ser exactament el mateix. Sí, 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 entenc la mateixa informació. Perfecte. Sí. Vale, gràcies, doncs. Sí. Merci. La meva aigua. L'aigua, sí. Alguna... Hola, perdona. Soc la Marta del Consell de Treball. Una pregunta sobre un dels dolors, que és les cel·les combinades. En HTML sí que hi ha una possibilitat de relacionar les capçaleres, d'indicar que una cel·la combinada es refereix a dos encapçalaments quan combines els títols, no, diguéssim. Voldria saber si per part de la Meritxell si aquesta solució de l'HTML els és vàlida o no. Vull dir que si... Ho dic perquè, clar, depèn de l'àmbit on et toca treballar, hi ha determinades taules que es fan molt difícils de llegir si no es fa la combinació per una persona sense dificultats visuals, diguéssim, el que deies tu d'accessible per tothom. I en canvi, potser també altres solucions, estava pensant en això de la taula aquesta, que un cercador on poguessis mirar
aquesta carrera, quines ponderacions té, o aquesta assignatura, per quines carreres em donaria, seria també una altra solució. No vull dir que de solucions n'hi ha molta. Però sobretot voldria saber això, si la solució HTML que existeix és vàlida, i llavors el que tindríem és una dificultat en els Words i tal, perquè no té aquesta solució tècnica. Gràcies. Bueno, clar, en els Words no. A veure, la veritat és que si es fa ben fet, les cel·les combinades, o sigui, el lector de pantalla t'hauria de dir a què pertany. No? Si tu has agafat la primera fila i has combinat cel·les i després te'n vas cap a baix amb el lector de pantalla, hauria de reconèixer bé a què pertany i seria una bona solució. El que passa que a vegades, quan t'estàs imaginant la taula en global, a vegades costa, perquè és que les taules de per si, en general, ja són una cosa com bastant visual. Llavors, clar, a vegades, quan comencen a combinar cel·les d'un cantó o de l'altre i tal, costa, però clar, la possibilitat tècnica hi és. Sempre que es pugui, si hi ha dades que es poden separar, també es poden fer taules una mica més simples, potser, no? Dividir-les en diferents taules. Això quan hi ha taules complexes, perquè això ja... Però combinat-ho pots fer-ho. I el lector de pantalla, si segueixes... el lector de pantalla ho detectarà bé. Una altra cosa és si... Sí, clar. En altres tipus de document, i també una altra cosa és pensar si aquella taula la podem simplificar o fem taules més petites o si amb llistats a vegades, no? No, no, claríssim. És a dir, si es pot evitar, s'evita. Això sí. Ho tinc claríssim. Però sí, sí que ho llegeix. Però en pantalla ho llegeix bé. Clar, determinats àmbits sí. De... Sí, sí, sí. Doncs, sí. I més que res saber-ho si no... Si tu em diguessis no, no, fins i tot la solució HTML no, doncs d'acord. Moltes sí, gràcies. Sí, sí que funciona, sí. Tenim una altra... Si us sé... Fem dos que hi ha, ara el primer ell, i ho dic pel torn de descans, no?, del cafè. Gràcies per les vostres presentacions. Soc el Pablo de la UAB. Una pregunta simplement tècnica per saber, una curiositat també. En cas del lector de pantalles, utilitzeu, no sé, per preguntar, no? Què utilitzes? La versió del teu ordenador o del dispositiu o alguna extensió del Chrome o del navegador? Ah, val. Jo estic utilitzant un programa que en aquest cas és propietari, és de pagament, que es diu Just for Windows, perquè les persones que estem treballant doncs uh-huh. podem tenir accés a aquest programa, que és bastant car. Val? Ah, d'acord. El uh-huh. podeu fer servir amb demo, 40 minuts, i després, si tornes a reiniciar l'ordinador, el pots tornar a fer servir i així. Però sí, en bucle. Sí. Però després hi ha l'NVDA, que és gratuït. El que passa que té la seva complexitat fer servir un lector de pantalla. No és, és a dir, no és una cosa tan intuïtiva, no? Té una sèrie de combinacions de tecles i clar, i per tenir exactament la mateixa experiència que un usuari de lector de pantalla té, el primer que has de fer és no utilitzar un ratolí. La segona que hauries de fer és no estar veient la pantalla ni conèixer la web. Interessant. Però bueno, si el que vols és fer proves, hi ha lectors de pantalla que et pots instal·lar, aquest de l'NVDA és gratuït. D'acord. I també pots provar cosetes amb el narrator del Windows i amb els voiceovers, en els mòbils, per exemple, o en els Mac, també en tens, el TalkBack, en els Android. Pots anar fent proves. El que passa que sí que és veritat que jo sempre... faig l'advertència de que unes proves, quan no en tens massa coneixement, amb un lector de pantalla et poden donar falsa sensació d'accessibilitat o falsa sensació de drama. Mm. La de drama, de no accessible, et pot passar perquè tu potser no interpretes el que t'està dient el lector de pantalla i potser sí que t'està dient coses que estan bé. Per exemple, si tu et diu gràfico, potser tu dius, però per què m'està interpretant que hi ha una gràfica? O sigui, no hi ha cap gràfica, no? Uh-huh. És a dir, coses d'aquestes que a vegades potser o no saps navegar correctament unes pestanyes, per exemple, amb un lector de pantalla, interpretar el que està dient. Clar, llavors pots pensar, però si això és un caos, no s'entén res, no? Uh-huh. I l'usuari de lector de pantalla ha tingut una corba d'aprenentatge.
En canvi, a vegades també pots tenir la sensació de que alguna cosa és accessible perquè hi has arribat amb ratolí, per exemple, no? Llavors és trampa, no? Clar, llavors és complicat, però bueno, jo sí que us animo a fer proves amb el lector de pantalla. No, és per fer proves, sí, justament. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies igualment per les vostres presentacions. Jo voldria preguntar per l'auditoria. Un cop hem preparat la pàgina web, hem parlat d'una auditoria automàtica i d'una manual que hauria d'anar prèvia. M'agradaria tenir una mica més d'informació al respecte. Crec que això ho parlarem a la taula rodona. Sí. Vull dir, per no extendre'm ara, sí. Ho comentarem a la taula rodona. Perfecte. Doncs. Però la pregunta és molt bona. I tant. Molt bé, doncs us fem ara la pausa. Us prego, sé que ens hem passat un quart d'hora, podem estar aquí a les 12 i 10 en punt, sisplau? Gràcies, fins ara. Molt bé, ja esteu? Ai, fantàstic. Vinga, comencem amb la taula rodona, que anem molt justets i després volem preguntar, volem fer coses i si no, vaig... Presento els que no hi eren perquè els que ja heu parlat no cal presentació. La taula és perquè ens expliquin experiències professionals, vivències, o sigui, és una taula molt vivencial i d'experiència. Tenim a l'Esther Penya, que és la subdirectora d'Atenció Ciutadana, i tenim el David Sabater, que treballa a l'empresa Tothom Web, que bueno, ell ja ho explicarà, ja no faig més presentacions, que si no ens mengem el temps. I continuem amb la Txell, amb l'Afra i amb l'Anna. Endavant, ja les deixo que comencin per apurar al màxim. No, vinga, retallar. Esther. Ara se'n sent? Sí, sí, ara sí, ara sí. Molt bé. Doncs, bueno, molt contenta d'estar avui aquí amb vosaltres i de veure tota aquesta afluència i interès en aquesta jornada. I sobretot en la qualitat dels ponents que tenim. Ha estat molt interessant aquesta primera part i espero que de la taula rodona surtin també temes interessants i pràctics i operatius. No presento els ponents, ja s'han presentat en les anteriors ponències que han fet. I jo aniré fent una sèrie de preguntes als ponents, d'una manera, no aniré de manera endreçada, perquè m'agradaria començar per la Meritxell, perquè bueno, jo crec que ha sigut molt, molt enriquidor veure la Meritxell com ens explicava doncs, a la pràctica les dificultats que tenia a l'hora de poder accedir als continguts d'una web, no? I sobretot pels que treballem en fer els continguts de la web, penso que ha estat molt interessant, no? Aleshores, clar, jo li volia preguntar a la Meritxell si realment ella pensa que estem avançant en l'accessibilitat dels serveis digitals, és a dir, que si les administracions públiques, la Generalitat, troba que ens estem posant les piles, que si estem avançant, i quins són els principals problemes i els principals consells que ens donaria ella com a usuària amb una discapacitat visual i, per tant, quines són les principals barreres que està trobant. Hola, una altra vegada per aquí. Bé, doncs, com a usuària jo penso que sí, que hem avançat. La veritat és que, a veure, et poses a pensar no? en webs de fa uns quants anys i la cosa sí que ha millorat, no? Home, abans hi havien hagut webs amb flash. Llavors, clar, vull dir, en aquest sentit, abans entraves en segons quins llocs i deies, no, no, o sigui, zero, zero, ja està, adéu, i tancaves, no? A veure, jo crec que hem millorat molt, que les administracions públiques com a mínim els hi sona tot això de l'accessibilitat i a més ja hi ha molta legislació, perquè n'hi havia fa bastants anys, però la cosa ja quan la Unió Europea s'hi ha posat i tot això, penso que com a mínim s'ha posat sobre la taula i llavors això ens està repercutint als usuaris perquè se'n parla, s'obliga, i els usuaris ens ho trobem, no? El que passa que jo sempre que he de fer un tràmit primer pateixo. O sigui, normalment, crec que avui ho comentava amb algú, quan és consultar informació, no? I entro en aquest web i consulto i tal, la cosa està molt bé. A dia d'avui, en general, està bastant bé. Ara, quan has de fer un tràmit per inscriure't a o per
empadronar-te o per el que sigui, el que sigui. Aquí és on comences a patir, no? Perquè normalment els formularis és el que crec que dona més problemes. Bueno, després ja, si parlem de tema, si accepta o no les signatures digitals i si funciona el certificat aquell, amb aquell navegador i tot això, no? Però penso que potser aquí és on s'hauria de treballar més. I crec que abans d'obrir tràmits o d'obrir, no, qüestions d'oficines digitals i així, doncs potser sí que s'haurien d'avaluar bé, i els usuaris és el que ens trobem més i el que patim més. Crec que ara hi ha, per exemple, tema captxes, cada vegada n'hi ha menys, o hi ha altres solucions, no? Vull dir que anem avançant. I els PDFs. Els PDFs és el drama mundial. I això, quan t'has de descarregar un PDF, pateixes. La veritat, jo quan hi ha tríptic de la jornada, horaris d'autobús, no sé, coses d'aquestes, i és que ja saps, jo ja començo a pensar a qui li puc dir que m'ho llegeixi. I això, tens una sensació de tirar enrere. Tirar enrere perquè precisament a les webs ja pots llegir moltes coses, no? Llavors és com, uf, quina mandra, no? Per què ara no puc llegir-ho, això? I bueno, t'indignes, clar, quan és amb una administració, sobretot, perquè mira, és una empresa, en algunes els hi toca, en altres potser no els hi toca tant per ser més petites, el que sigui, però quan és una administració pública dius, bueno, és que són els meus drets també, no? S'està fent un esforç important per anar en els formularis, anar passant els formularis PDF, HTML, però això també és una cosa que no és fàcil, però almenys la línia està marcada i anem cap aquí, cap a formularis HTML, i ja serà un avenç important. L'altra cosa és el dels PDFs, que aquí sí que tenim recorregut important a fer. David, accessibilitat versus experiència d'usuari, que també ha anat sortint en les ponències anteriors, però sobretot ens agradaria el teu punt de vista, si no hi hagués una obligació legal, tu creus que les administracions públiques estem prou sensibilitzades en la necessitat d'aplicar l'accessibilitat, o moltes vegades posem per davant l'experiència d'usuari, o aquesta dicotomia no hi tindria que ser? I relacionat amb això també, un tema que ha sorgit, les avaluacions automàtiques. Creus que és suficient en fer avaluacions automàtiques? Aviam, moltes coses. Primer, abans de res, gràcies per haver-nos convidat i gràcies a tothom per haver vingut. Diverses coses. Primer, el tema que comentes de la dicotomia aquesta entre experiència d'usuari i accessibilitat, d'entrada no hauria d'existir aquesta dicotomia. De fet, una pàgina accessible per si mateixa és més usable, per tant, l'experiència d'usuari hauria de ser millor per tothom. Abans el que deia, em sembla que era l'Irema, no? que una pàgina més maca no té per què no ser accessible. Simplement una pàgina maca, el que has de fer és que sigui maca i accessible, no? Hi ha aquesta feina de més. L'accessibilitat en realitat ens limita molt poquetes coses a nivell de programació. Sí que ens obliga a una sèrie de coses, però no ens limita pràcticament res. Tema de contrastos, però al final jo crec que estarem tots d'acord que els contrastos és important veure bé una pàgina, no? Que si jo vaig amb el mòbil pel carrer i em toca el sol, també la pugui llegir. Per tant, crec que aquesta dicotomia no hauria de ser-hi. Llavors, la segona cosa que em comentaves, de si l'administració pública està prou conscienciada. Depèn. Cada administració és un món. Aviam, no perquè estiguem a la Generalitat, però crec que la Generalitat seria un exemple de administració conscienciada i que està fent molta feina i que està treballant molt bé. Altres administracions, quan hi parles, el primer que et diuen és quina multa em posaran si no ho faig. Clar, això seria no estar gaire conscienciat, més aviat. Llavors, clar, et pots trobar de tot, no? Et pots trobar de tot. Jo crec que en general s'ha avançat molt, una mica com deia la Txell, que ha anat avançant l'experiència de l'usuari, doncs jo crec que des de la vessant més d'empresa, per cert, ens dediquem a fer accessibilitat nosaltres, que no ho havíem dit, des de la vessant d'empresa, com vam començar fa 10 anys, sonava xino, quan els explicaves a la gent de s'ha de fer accessible, no sabien ni de què els hi parlaves, ara l'administració pública sap de què li parles i molts cops proactivament et venen a buscar, per tant, hem avançat. I l'últim era el tema de l'avaluació automàtica.
Clar, em sembla que ja ho ha comentat, no sé si l'Afra o l'Irem abans, l'avaluació automàtica arriba on t'arriba. Sembla que hi ha estudis, hi ha gent que diu un 30%, hi ha gent que diu un 50%. La qüestió és que l'avaluació automàtica no ho pot analitzar tot i segurament no ho podrà analitzar en els propers anys. Poder, a mesura que hi hagi més intel·ligència artificial, poder la cosa millorarà. Però ara per ara, avui en dia, l'anàlisi automàtica no ho pot analitzar tot. Per què? Un exemple molt simple i molt fàcil d'entendre. Si jo en una imatge hi poso un text alternatiu, ja estic complint la norma, no? La norma diu que hi he de posar un text alternatiu si és necessari. Ara, si la imatge és una piscina i jo hi poso que és una muntanya, l'anàlisi automàtic no ho detectarà i estic dient una cosa que no té cap sentit per l'usuari, no? Doncs només amb aquest exemple tan tonto ja veiem que l'anàlisi automàtica arriba on t'arriba. I llavors hi ha coses molt més tècniques i molt més complicades que l'anàlisi automàtic de moment ni somia arribar-hi, no? Per tant, jo crec que l'anàlisi automàtic ens pot anar bé per tenir una orientació ràpida, no? Si jo agafo la meva web, quan arribeu a casa, agafeu la vostra web i passeu un analitzador automàtic, n'hi ha molts disponibles al mercat de gratis, i us dona un resultat de que hi ha 20 errors, aquests 20 errors hi són. Per tant, ja sabeu que no és accessible. Si l'anàlisi automàtica us diu que no hi ha 0 errors, bueno, vol dir que anem bé, poder tindre algun error, però que com a mínim algú té, no? O sigui, us pot servir una mica com a base i per fer manteniment, no? Per anar revisant sobre la marxa que les coses es mantinguin. Però sí, cal sempre anàlisi manual i de fet la llei marca que s'ha de fer anàlisi manual. No ens hem de conformar en les avaluacions automàtiques. Exacte, eh? Això totalment. Està clar. Molt bé, doncs moltes gràcies, David. Afra, vosaltres esteu treballant molt en la part d'experiència d'usuari. Ens podries explicar una mica com feu vosaltres les proves d'usuari i què és el que aporten aquestes proves d'usuaris, que crec que hi estem insistint molt, no? Crec que estem insistint molt, avaluacions automàtiques no és suficient, anem cap a proves d'usuaris que ens donin una millor consistència que aquell producte que estem posant en producció compleix tot, no? Com ha dit el David, no és sol fer avaluacions automàtiques, sinó fer-les manuals per un expert que sap comprendre quins són els problemes que pot haver una web, però el que et dona realment la informació bona és l'usuari. Pot ser que testegis la web i tu com a expert diguis vale, més o menys aquesta web és adequada, però només quan fas un test d'usuari amb una persona amb una discapacitat visual, motriu, auditiva, cognitiva o alguna, és quan te'n dones compte. Potser has intentat fer-ho el millor possible, però quan fas aquestes consultes i tasques concretes que s'ha de fer a una pàgina, et dones compte de que l'usuari t'aporta molta, molta informació, que realment l'avaluació automàtica és un 15% d'accessibilitat, l'avaluació manual a lo millor t'apropa a un 70%, però no s'arriba mai al 100%, però un usuari et pot fer obrir els ulls on tu pensaves que era una manera accessible i realment ell te diu que no. I llavors, sé que és una cosa molt més costosa i depèn molt del pressupost que tingui el departament, però penseu en els usuaris, perquè hi ha una dita de W3C, que és l'organització que promou l'accessibilitat web, que és, ara no recordo si és la web, para nosotros, però sin nosotros. És a dir, si no tenim en compte els usuaris, per molt que fem, si no els hi preguntem mai, no podrem aconseguir una bona experiència cap a ells. Molt bé, moltes gràcies. Dir-vos que no ho hem dit al començament, que avui amb aquesta jornada també hem convidat els nostres proveïdors de sistemes, perquè crec que és important també que vagin interioritzant, treballant conjuntament tots aquests temes d'accessibilitat, perquè com hem dit a l'inici també, si ho tens en compte des de l'inici de desenvolupament d'aquell sistema és molt més fàcil i al final, si no, el cost és molt més elevat perquè has d'arreglar alguna cosa que no compleix tots els temes d'accessibilitat. Anna, el teu torn. Ens has explicat tot el que esteu fent en l'àmbit de recerca, que déu-n'hi-do, jo crec que ens hem quedat tots una mica impressionats. Jo personalment desconeixia que s'estava treballant tanta cosa en l'àmbit de la recerca. I aquí, clar, és molt important la transferència. Però voldria saber, en la recerca, com esteu involucrant els usuaris?
no? I com després feu transferència de tota aquesta recerca que esteu fent? Sí, nosaltres fa 20 anys ja que estem treballant amb això i els usuaris són centrals. És a dir, moltes vegades el que fem és el que s'anomenen metodologies centrades en l'usuari. Ara ja parlo de la banda de recerca, no parlo tant de la banda empresarial, i en la majoria de projectes europeus o projectes estatals en els quals participem, el que solem fer al principi és el que es diuen la recollida de necessitats i requeriments d'usuaris. I per això tenim, bueno, amb usuaris diversos, amb usuaris amb discapacitat, sense discapacitat, usuaris diversos. Llavors això ho traslladem als enginyers que fan el desenvolupament del sistema i un cop tenen algun prototip, el que tornem a fer nosaltres és l'avaluació amb aquests usuaris. Llavors, això només és possible perquè tenim col·laboració amb associacions de persones amb discapacitat. Llavors, gràcies a aquesta col·laboració podem fer proves amb perfils diversos. Però jo tampoc no ho limitaria només a l'àmbit de la discapacitat. Jo entenc que l'accessibilitat és per tothom i, per exemple, quan fem proves amb subtítols, volem provar amb molts perfils diferents, perquè a vegades no és tan important si una persona és sorda o té una discapacitat auditiva, sinó quina velocitat de lectura de subtítols té, m'enteneu? Vull dir que aquí hi ha altres factors. Ara, per exemple, breument, tinc un estudiant de doctorat que el que està fent és, hi ha unes normes sobre la lectura fàcil, com ha de ser la lectura fàcil. Des de la universitat el que ens podem plantejar és, això funciona realment? Doncs hem fet proves amb una associació, som fundació en aquest cas, i el que ha aprovat és diversos paràmetres per comprovar si realment allò que diu les normes funciona o no funciona. Llavors jo crec que és una mica aquest paper de la universitat. Com fem la transferència? Aquí és un tema en el qual hem de treballar molt més a la universitat, però per exemple una bona pràctica que intentem fer en alguns dels projectes que hem portat, ja dic, no tots, però ho intentem cada cop més, és un cop acabem fer retorn amb un document explicant en paraules planeres què és allò que hem descobert amb aquella recerca. Una cosa és quan ho publiquem en papers, en articles científics, que fem servir el llenguatge científic, però hem de fer retorn a aquelles persones que ens han estat ajudant en la recerca. Són dues maneres d'implicar-los. Molt bé, doncs moltes gràcies, Anna. Anem per la segona ronda. Introduirem un tema que ha sortit també en la primera part de les ponències i que és molt interessant. Començarem per l'AFRA, que és ella qui ho ha explicat en l'última part de la seva ponència, no? Que és com la intel·ligència artificial ens pot ajudar a resoldre aquests problemes en matèria d'accessibilitat. Dèiem, l'accessibilitat automàtica no és gaire eficient, però i si li incorporem la intel·ligència artificial? Estic desitjant que passi. El que passa és que la intel·ligència artificial encara no està prou madura i pot passar que quan vagi a fer una avaluació d'una imatge, d'un text que està associat amb ella, no sigui adequada potser al que realment representa aquesta imatge. Hi ha diferents projectes, a la presentació que segurament podreu tenir accés des de la web de l'escola. A l'última pàgina vaig fer una cerca d'intel·ligència artificial i accessibilitat. Hi ha un vídeo de Microsoft de fa 5 anys i fa 3 mesos o alguna cosa així, Google, crec que és l'altre projecte, que explica diferents tècniques que aprofita la intel·ligència artificial. Però no està madura, és que moltes vegades existeixen, bueno, no, actualment existeixen eines, segurament pot ser la Mary Chell, utilitza una aplicació mòbil que es diu Sync AI, pot ser, i és sorprenent perquè sí. Tu fas una foto i et descriu el que hi ha i més o menys s'apropa. Però, clar, els detalls de coses molt concretes, a lo millor ell o ella no ho considera adequat, llavors no, tu ho explica, però claro, és potser el per què has fet aquella foto. S'ha de treballar amb els algoritmes que hi ha darrere de la intel·ligència artificial per tal de millorar les descripcions, però això passarà al llarg del temps. Un dels aspectes que segurament sí que està una mica més desenvolupat és la transformació d'àudio a text. Com heu vist abans, els vídeos que existeixen a les plataformes se poden escoltar, es poden llegir els subtítols, però hi ha un problema molt greu que està associat amb aquesta transcripció auditiva textual,
que és que no hi ha punts i no hi ha majúscules, i això les persones que tenen dificultat de comprensió textual, com les persones sordes o discapacitats cognitives, els hi falta, informació per poder realment comprendre el que s'hi diu. Espero que no ara, perquè ja us he dit que la intel·ligència artificial encara no és madura, no fa massa, s'ha fet massiva per tothom, però poder treballar amb una eina d'avaluació automàtica on s'incorporen certs aspectes d'accessibilitat i poder, no res, tu li passes una URL, fes una avaluació automàtica com actualment hi ha amb aquestes eines, però que sigui real, que sigui on s'hi hagi pogut incorporar com si fos una persona. Però bueno, jo crec que d'aquí a 20 anys potser en podem parlar que serà més proper. Però bueno, la intel·ligència artificial ajuda molt. Ens pot ajudar. Doncs aquí jo crec que interessaria molt saber l'opinió de la Meritxell. Això no estava previst, Meritxell, perquè... Em poseu en uns... No sé, eh? A veure, és veritat que, si em permeteu l'expressió, les persones cegues al·lucinem amb algunes aplicacions que fem servir en el dia a dia, que és veritat, eh? Com aquesta del Seeing Eye, que fas una fotografia i et va dient... Jo a vegades utilitzo aquest tipus d'aplicacions per la roba, per exemple, bueno, per moltes coses. Ara també us dic que, clar, que deia... bueno, no està prou madur. Normalment descriu molt bé, però a vegades et pot dir una cosa completament diferent, no? No sé, tinc una filla que li va, petita, que li vaig fer un dia una fotografia a l'orella per passar-li a la pediatra, perquè tenia la sensació de que te la tenia vermella, que et podia tenir otitis, etc, etc, i allò em va dir que era un gato. Llavors, clar, aviam, vull dir, com a exemple, no? Ara, és veritat que en general és increïble. I això fa uns anys pocs no ens ho podíem imaginar. I que ara agafis un mòbil i en temps real t'estigui llegint inclús lletra escrita a mà, és impressionant. O sigui, que tu entris a l'ascensor i hi hagi un cartell allà enganxat i diguis què és això i agafis i que et digui que és una reunió de la comunitat i bla, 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 en temps real, sense haver ni d'escanejar, és impressionant, és impressionant. Per tant, les noves tecnologies i la intel·ligència artificial ens ajuda molt, però al final ens queda, vull dir, hem d'anar a les validacions manuals, no ens vens a dir, Meritxell, que... Sí, és clar, sobretot és que al final és una eina que sí, que et pot anar ajudant, però com una validació manual de tot això no hi ha res. Molt bé, doncs moltes gràcies, Meritxell, per la teva experiència. Jo ara volia preguntar al David, perquè clar, la majoria de les persones que estem avui en aquesta jornada sou responsables webs de l'administració de la Generalitat, també hi ha persones de les entitats locals, a les quals agraeixo també que assisteixin a la jornada, i també tenim, com deia, els proveïdors, no? I moltes vegades som nosaltres els primers que tenim dificultats a l'hora de fer que tots els continguts siguin accessibles, no? Han sortit alguns exemples abans. David, com ens podeu ajudar en tot això? Aviam, si ara mateix el que com a administració pública heu de fer, i de fet una mica el que ja hem anat presentant les companyes, és fer que els vostres webs siguin accessibles, que les vostres apps siguin accessibles, que els vostres PDFs... bueno, si li pregunteu a la Txell es dirà que no tingueu PDFs, però si en teniu, que siguin accessibles. Llavors, i a part d'això, heu de complir una sèrie de coses que la llei us demana, que és uns informes que heu de fer cada 3 anys, que heu de presentar al Ministeri, etc. No entraré en detalls, però si necessiteu més informació sobre què us requereix la llei i què heu de fer, m'escriviu sense cap compromís i us ho expliquem. Llavors, el que intentem fer nosaltres és ajudar a que es compleixi la llei en primera instància, però sobretot ajudar a que la pàgina sigui accessible. I m'ha vingut molt bé el que ha dit l'Afra abans, perquè molts cops, no molts cops, però a vegades passa, la llei i l'experiència d'usuari no és el mateix. A vegades tu pots estar complint
estrictament la llei i aquella pàgina és estrictament accessible, però per l'usuari és un drama. I llavors nosaltres intentem ajudar a que més enllà de que sigui accessible, a més, pues, que funcioni de veritat, no? Una mica com el carnet de conduir. No només és passar l'examen, sinó saber conduir. I això a vegades internament, t'explicaré una interioritat de la Txell, per exemple, o els companys invidents, a vegades diuen, és que aquí els hi posaré un fallo encara que no n'hi hagi cap, perquè això és un drama. I home, no, no poseu un fallo, poso una recomanació. Però això passa, perquè a vegades dius, vale, no, no hi ha un error, no hi és l'error, estrictament, però és que és un desastre, no? Llavors, intentar fer que les coses funcionin i que funcionin bé, jo crec que és important, més enllà de complir la llei, i jo crec que fins i tot, negaré haver-ho dit, borrem-ho de la gravació, jo crec que és més important que funcioni que no que complir la llei. Prefereixo una web que no compleixi la llei, però que l'usuari final digui, em va bé, no? Que a vegades això passa al contrari. I res, bàsicament això, nosaltres el que intentem oferir és tots els serveis, tampoc faré aquí ara un speech de publicitat, però intentar oferir tots els serveis que puguin fer falta, des de desenvolupament fins a suport, anàlisi, correcció, tot el que faci falta, i redacció d'aquests informes que requereix la llei i ajudar a millorar-ho. Molt bé, gràcies, Lori. Li toca el torn a l'Anna. Que l'Anna ens ha comentat la importància de la investigació i la recerca, no? Però quins són els principals reptes que té en aquests moments la universitat, també des del punt de vista que hem comentat abans, de la docència i la transferència? Sí, a veure, nosaltres fem recerca, no? Com he anat explicant, sobre accessibilitat, però també és important l'accessibilitat a les mateixes universitats. Ara, per exemple, tenim un altre projecte en marxa que es diu ACINA, que el dirigeix l'Associació de Persones amb Discapacitat Europea, l'IDF, i en aquest projecte el que estem mirant és, amb diverses titulacions, com s'integra l'accessibilitat i el disseny universal per acabar fent recomanacions. És a dir, tenim un reial decret ara mateix que ens diu a totes les titulacions universitàries hem de parlar de canvi, i ha d'estar entrat d'alguna manera el que és la sostenibilitat, el que és l'accessibilitat, tota una sèrie d'elements vinculats amb els drets humans. És així? Perquè entenem l'accessibilitat que és transversal. Llavors estem fent aquesta anàlisi en diversos països per acabar generant unes recomanacions. Per exemple, a les universitats tenim molt clara, i a tot arreu, la perspectiva de gènere. Tothom té recomanacions sobre la perspectiva de gènere. Potser en comptes de perspectiva de gènere hauríem d'ampliar les mires i parlar de diversitat. No? Són algunes de les coses que estem fent. De docència, estem intentant posar en marxa, a la Universitat de Lleida també, a l'Autònoma, per exemple, estem posant en marxa un màster, un postgrau, diversos cursos en línia sobre comunicació accessible. El que ens està costant és a vegades arribar als públics, no? Als quals això pot ser interessant, però l'oferta hi és, hem de feina nostra d'anar-la difonent, però l'oferta és recent en aquest cas, no? Concretament d'això, però hi és. I pel que fa a transferència, crec que ja ho he dit una mica abans, és importantíssim que sapiguem divulgar, que sapiguem fer arribar tots aquests coneixements, totes aquestes tecnologies que desenvolupem, però jo aquí també insistiria que no és només la universitat que ha d'anar a la societat i a l'empresa. També necessitem empreses que vulguin col·laborar amb nosaltres, necessitem associacions que vulguin col·laborar amb nosaltres. I aquí, per exemple, la xarxa AccessCat pot ser un bon pol per atreure entitats, associacions, etc., grups de recerca, i veure com podem trobar encaixos per col·laborar en l'àmbit de la comunicació accessible. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara farem una tercera ronda molt ràpida, perquè jo crec que el que interessa també és que vosaltres pugueu participar i pugueu fer preguntes i vagin sorgint temes que potser no han anat sorgint. Però fem una ronda ràpida perquè us volia preguntar que si podíeu donar una nota a com estem en matèria d'accessibilitat ara i com penseu que estarem d'aquí a 2 anys amb una puntuació de l'1 al 5. És difícil, això? O sigui, perquè jo crec que en l'últim temps s'està avançant de manera exponencial, no? Però voldria saber la vostra opinió com a experts en matèria d'accessibilitat.
Anna, t'ha tocat començar. Me toca a mi començar o no? Jo és que sóc d'allò, assoleix satisfactòriament, en comptes de no es pot fer això aquí. Jo diria satisfactòriament i esperem que estiguem notable d'aquí dos anys. Progressa adequadament. Exacte. Ara es fa així, no, a l'ESO. Posem-li una S i que anem amb una eina. No et contesto ben bé, però va per aquí la cosa. Sí, no, jo també. És que fa, no sé, 10 anys era molt difícil tots aquests temes, ara és una mica més fàcil i suposo que d'aquí un temps serà molt més fàcil, però progressa adequadament. I contenta, molt contenta de que sigui així, perquè almenys no ens hem estancat. I les jornades com avui, que donen sensibilització a tota la societat o almenys a les persones que treballen en administracions públiques, és algo que ajuda a anar cap al notable. És a dir, ara estem en un nivell de comprensió mig, però sobretot la difusió i la sensibilització de tots aquests aspectes fa que la societat llavors també s'involucri i vagi cap a tenir una millor web i una millor societat per a tothom. Molt bé, Meritxell. No, has de ser sincera, Meritxell, o sigui, aquí ara, encara que estiguis en una jornada de l'administració, has de ser sincera. És que no sé com valorar-ho, perquè és que és molt complicat, perquè clar, és que un web pot ser enorme i no tenir barreres al 90% de les pàgines, però trobar-te amb una barrera totalment i que no et permet, per exemple, acabar un tràmit essencial. Llavors, clar, això quin percentatge és? És un 10% que està malament? Clar, llavors és molt difícil, clar, és molt difícil, perquè, és a dir, sí que és veritat que jo tinc la sensació que m'ha avançat molt, ja ho he dit abans, però és que posar-hi una nota implica que, no, que estem dient que potser estem millor del que estem i a vegades no acabem de donar-nos que hi ha coses que poden deixar fora usuaris. És que inclús en la integració laboral o en la integració a la formació, a la universitat, no sé, és molt complicat. Potser sí que seria més o menys un suficient progrés adequadament, però clar, quan ets usuari i el dia que has de fer la declaració de la renta, per molt que la web d'Hisenda, per exemple, estigui molt, molt bé de cara a la galeria, si després has de fer la declaració de renta i has de pagar, o has de cobrar, o el que et toqui, però no la pots fer, llavors dius, bueno, és una part d'aquell web, però aquella part és clar, et deixa fora, no? Llavors, amb notes i percentatges, això és molt complicat, la veritat. Molt bé, David. Vosaltres que teniu coneixement, no?, de moltes, sí. Podeu tenir també una visió molt transversal, de com està... Clar, jo anava a dir d'administració pública a l'engròs, la Generalitat, per entendre'ns, o grans ajuntaments o així, jo crec que estem bastant més bé del que estàvem, per tant, potser un 3, tampoc posaria gaire nota, perquè hi ha molta feina a fer encara. Administració petita, ajuntaments petits, coses així, jo crec que hi ha bastanta més feina a fer, segurament suspendrien. I com a societat jo suspendria molt, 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 molt fort, perquè una mica el que estaven dient abans l'Anna i l'Afra, no? Que les universitats s'han de posar les piles, els professionals n'han de saber. Ara, si busqueu una empresa que faci webs accessibles, és que no en trobareu, no hi ha professionals, no... Si busqueu empreses que us hagin de certificar la vostra pàgina web, no en trobareu, perquè no n'hi ha. Si ara mateix som nosaltres i una de Madrid i d'Apps només hi som nosaltres, vull dir, no n'hi ha. Per tant, com a societat ens hem de posar les piles, perquè si tu vols fer un edifici accessible trobaràs milions d'arquitectes que en saben, però si vols fer webs no en trobarem. Per tant, en aquest sentit, un nu, siguin generós... I per tant, amb el global del món, pues, va, fem això, aprovem justos, va, posem-hi un 2,5. Molt bé, està clar que amb persones com vosaltres i amb la vostra experiència anirem millorant molt en tota la matèria d'accessibilitat, perquè al final el que es tracta en aquests espais és això, no? de compartir i de que ens anem posant tots una mica les piles, anem tenint més coneixement sobre tot el que s'està fent en aquest àmbit,
i tinguem una visió tan real com la que avui ens ha proporcionat la Meritxell, que crec que ha sigut molt interessant la seva participació. Jo obriria ja a torn de paraules perquè també és molt interessant sentir-vos, els que us trobeu dia a dia, amb la necessitat d'anar adequant els continguts de web i que també us aneu trobant amb dificultats. Comença la Irema. Hola, és que com no he parlat abans, ja he pensat tot. Jo tinc dues preguntes, una més complicada i una més senzilla. La complicada és per la Txell. Què fas quan te trobes un producte que no és accessible? Espera, i ara vaig a les altres. I l'altra, que és més fàcil, és per les persones acadèmiques. Jo sóc periodista, jo no tinc cap titulació específica sobre accessibilitat. Fa molts anys que m'he dedicat a l'accessibilitat, però jo no tinc cap titulació específica. Llavors, saber si hi ha productes, a més, ho sé perquè m'ho heu dit, però m'agradaria que tothom ho sabés, si es fan formacions, quines formacions es fan, etc etc. Tot això. Aquesta és la fàcil, la difícil és l'altra. Gràcies. He de començar jo, no? T'estem exprimint avui, Meritxell? Sí, sí. Què faig? Mira, depèn del moment de... Si em permeteu l'expressió, el nivell de cabreig, la tranquil·litat del dia o que la necessitat de consultar aquella informació o de fer aquell tràmit. Si és una cosa que he de fer sí o sí, que és un tràmit o que he de consultar sí o sí i no puc fer-ho, clar, el primer que he de fer és buscar ajuda, és que no hi ha un altre. Perquè és que si ho has de fer sí o sí, bueno, jo ho provo amb diferents navegadors, inclús amb diferents lectors de pantalla, simulant bueno, tot el que puc, perquè treballo en això i sé simular coses, i intento, no puc fer servir un ratolí, però puc intentar simular coses... Però clar, això un usuari que no té aquests coneixements no ho pot fer i al final acabem demanant ajuda i és molt frustrant, la veritat. Clar, un usuari també podria denunciar, saps? Llavors, clar, ja, a veure, jo no ho puc fer. No, perquè... Clar, si tu em preguntes què faig jo personalment, jo no ho puc fer, val? Però els usuaris ho poden fer. El que passa que també és veritat que els usuaris moltes vegades no saben com són aquests processos de denúncia, tot i que les declaracions d'accessibilitat ha d'aparèixer, com és aquest procés per denunciar, i a vegades es perden perquè es pensen que són ells els que no saben fer servir segons quines coses. I a vegades pensen, ostres, és que potser jo no en sé, i no fan... la denúncia pertinent. I també cal dir que els tràmits de denúncies a vegades són complexos. Però bueno, jo personalment, clar, moltes vegades és frustració i a més, clar, que quan treballes amb això saps perfectament que allò és solucionable i que bueno, que tu ho estàs fent bé. Perquè clar, hi ha usuaris que potser diuen és que jo no sé si és que no sé omplir aquest formulari o no sé fer això. Molt bé. Puc colar un moment? No, només dir que les denúncies funcionen, perquè hem rebut quantitat de clients i de gent que ens truca perquè han tingut una denúncia i després allà tothom es posa a córrer quan hi ha una denúncia. Per tant, vull dir que val la pena perquè és la manera d'avançar i de que ho facin. Ja ho fa jo. No, però... Amb els anys sí que veus que... Sí. O sigui, preferir això, no? Tu et trobes amb aquesta dificultat i dius, bueno, com aguanto? Demano no sé quantos, no? Però, si em permets afegir una altra cosa, saps què passa? Els usuaris de cadira de rodes es troben milers de barreres cada dia i en el moment és horrorós perquè no, potser no poden entrar en un lloc, però hi ha poques denúncies sobre paper. N'hi ha molt poques, Perquè és una cosa que et trobes cada dia... que és com, no pots estar enfadat tot el dia amb el món, no? Llavors, per la teva pròpia... Salut mental, ara que en parlem tant, no? Moltes vegades no ho fas. I el fet de que hi hagi poques denúncies no vol dir que l'accessibilitat web estigui bé. Llavors, és moltes vegades que o el procés és complex o l'usuari no està per històries de cada dia anar fent reclamacions
o potser no sap si ho està fent bé i llavors tampoc s'atreveix o no sap com l'ha de fer aquesta denúncia, perquè bé, nosaltres aquí parlem que si d'encapçalaments, que si de no sé què, que si això ha de funcionar amb el teclat, però l'usuari no sap ni com posar-se davant d'un formulari de denúncia. Molt bé, doncs formació. Relacionada amb la segona pregunta que ha fet la Irema, clar, un aspecte és la sensibilització, que són jornades com aquestes, però l'altre és la formació. L'Anna us explicarà un ampli ventall de coses més relacionades amb l'accessibilitat, però precisament ara al cafè ens trobàvem, les dues, que tenim formació en accessibilitat, precisament a la Universitat de Lleida aquest estiu, la primera setmana de juliol, s'està oferint un curs d'estiu de com crear webs usables i accessibles dins del gestor de contingut WordPress, i només tinc dos alumnes. Llavors, no sé què està passant, és a dir, ofereixes la formació, però és com si la gent, no sé, no, i això que estic treballant a l'Escola d'Informàtica, bueno, a l'Escola Politècnica Superior, on hi ha una titulació que és informàtica, on pensava que això era un tema que trauria més, però no. És que no. I a més, ja sé que potser físicament vindre a Lleida no és possible, però ja l'he obert per internet, és a dir, que serà una docència híbrida. Nosaltres estarem a Lleida, si és que algú ve físicament a Lleida a assistir al curs, si no, ho farem tot online. A més, són dos professors que no estaran tampoc físicament. Un estarà a Oslo, que treballa a l'Ajuntament de a Comune, no sé què, com es diu, és l'Ajuntament d'Oslo, és una noia que conec des de fa molt temps i s'ha especialitzat en l'accessibilitat web i és allí, a Noruega, tots els països del nord, és on més ho tenen en compte, es diu Cristina Menduinha. I paral·lelament he contactat amb un professional que es diu José Humanes, que treballa també amb accessibilitat i sap un munt de WordPress i un munt d'accessibilitat. Vull dir que som tres persones amb un perfil molt format en aquest àmbit, però no arriba, no és com si no hi ha aquesta necessitat o falta sensibilitzar o així. I ara l'Anna us explicarà el ventall que té, que pot oferir. I jo, disculpeu-me, però he de marxar amb tren i no vull perdre. I he tardat molt a vindre fins aquí, i llavors, si qualsevol pregunta em voleu fer, envieu-me un correu a afra.pasqual@udl.cat i llavors podem parlar-ho més. Disculpeu-me. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Afra, que tinguis bon viatge de tornada i gràcies per venir. Doncs, si voleu, us explico breument. L'Autònoma ja fa 15 anys que oferim un màster de traducció audiovisual presencial i en línia, i aquí tenim audiodescripció i subtitulació per sords, però és un perfil molt concret, més pensat per traductors, etc. Aquest últim any hem ofert dos cursos en línia de 12 setmanes de durada cada un, un sobre una introducció a l'accessibilitat, a la informació i a la comunicació, i un altre d'accessibilitat web, documents, etc., que ara l'estan fent algunes de les persones que he vist per aquí. I què oferim l'any que ve? Moment publicitari, però a veure si us animeu. Oferim si tenim gent, però l'oferta està publicada i les inscripcions estan obertes. Començo per el més gros i anem fent més petit. Un màster que es diu Màster de Comunicació Accessible per a una Societat Diversa. Si tenim gent, obrirem en català i castellà i en anglès. I aquí tenim una introducció a l'accessibilitat, a la informació accessible, i tenim un mòdul per conèixer què és la subtitulació, l'audiodescripció, la interpretació en llengua de signes, un sobre llenguatge planer, comunicació clara, llenguatge fàcil de comprendre, un sobre webs i documents i xarxes socials accessibles, un sobre estudis de cas, això són mòduls, llavors tenim un d'innovació, que són una sèrie de xerrades que portem gent molt potent, metodologia de recerca i TFM. Si algú diu, ja estic atabalat amb tanta cosa, tenim cosa més petita, tenim un postgrau. El postgrau, aquí tens els cursos, però no has de fer ni TFM, ni metodologia de la recerca, ni aquesta part més teòrica i de treball. Si dius un postgrau, tampoc. També tenim una altra cosa. Tenim una introducció a l'accessibilitat, que es començarà a l'octubre, si tot va bé, i són 12 setmanes en línia, que aquí et dona una visió general del tema de l'accessibilitat en la informació i la comunicació. I tenim una altra cosa, i acabo, que es diu innovació en accessibilitat. Té un nom molt llarg, però és innovació, que això serà molt interessant. Hem aconseguit portar
10 persones molt potents, ens ve el cap d'accessibilitat de Google a Europa, ens ve el cap de la European Broadcasting Union, per tant tots els radiodifusors europeus, ens ve gent que treballa amb accessibilitat i sostenibilitat, com ho lliguem això? Doncs això ho estem investigant, gent que treballa amb videojocs, i això serà, durant 2 setmanes tindreu materials, després hi haurà la xerrada, que pot ser síncrona, però si no també la gravarem, i a continuació un debat i un treball sobre això online. Si us interessa això, crec que el més fàcil és que m'escriviu un correu. Anna, amb 2 enes, punt, matamala, tot en bas, @uab.cat. Bueno, ho teniu aquí, anna.matamala@uab.cat. I llavors jo us envio els enllaços, perquè com que són tants programes i tants idiomes, hi ha moltes webs per trobar-ho i us ho faré arribar. Però jo crec que a l'universitat estem donant resposta a aquestes necessitats de formació. Ajudeu-nos a fer-ne difusió. Així de clar. Molt bé, moltes gràcies, Anna. Doncs hi ha alguna pregunta més? Hola, vale. Bueno, jo em dic Victòria, estic aquí fent de becària a l'escola, de becària de recerca en innovació, precisament, i justament ara una de les feines que, bueno, la que m'està ocupant des de fa una setmana és fer un recull de tots els màsters que hi ha a nivell català, universitats públiques i privades, i bueno, m'ha sorprès molt perquè per tenir un compte, no sé qui ho hauria de tenir en compte, jo vaig tenir com a referència per no haver d'entrar cada una de les pàgines de Universitat Autònoma o Universitat de Barcelona, no? Vaig utilitzar el canal Universitats, el cercador, i buscant ara, per si per casualitat se m'havia passat, no hi surten. I no sé si això és perquè són futurs màsters o... Això és un tema que jo hauré de comentar als de promoció de l'Autònoma. Ja està, només era això. Però està molt bé que m'ho hagis dit, moltes gràcies. Val, hi havia una altra pregunta, no? Podeu passar el micro, sisplau. Hola, bon dia. Moltes gràcies per les jornades. Em dic Francesc, treballem per IBM, fem solucions per la Generalitat. I clar, jo tinc 2 preguntes, una més normativa i una altra normativa tècnica. La normativa és... Què passa amb totes aquelles aplicacions que porten un munt d'anys que no es van fer amb accessibilitat? Com els hi aplica la normativa? Què és el que hem de fer? I la segona pregunta és, estem aplicant les revisions d'accessibilitat per aplicacions noves i ens surt que no és completament accessible, és parcialment accessible. Has dit que s'havia de fer la revisió cada 3 anys. Quin és el requeriment o el requisit, en aquest cas, en les següents revisions que s'hi haurien de fer? Aquestes 2 preguntes. Moltes gràcies. Val, doncs no sé si en aquest cas o la Irema o la Gemma, que està allà, i la Gemma és la responsable d'accessibilitat de la Direcció General de Serveis Digitals i Experiència Ciutadana, la persona que ha substituït a la Irema. Una de les dues que sou les que més bé coneixeu la normativa, si poguéssiu donar resposta, sisplau. Hola, Francesc, ja ens coneixem. però està molt bé la pregunta, eh? Està sí. Molt bé la pregunta. Sí. I una mica el que ja t'havia avançat en algun correu quan havia sorgit la consulta és el que es demana és que totes les aplicacions i llocs web de nova creació a partir d'una data del 2018, si no ho recordo malament, totes les aplicacions antigues no estarien obligades, tot i que tenim la responsabilitat com a administració pública d'oferir tots els productes digitals de manera accessible. Aquelles aplicacions anteriors a l'obligatorietat de que siguin accessibles, que hagin patit algun canvi substancial, haurien de ser accessibles. Vull dir, aquest és el criteri i això és el que ens marca la norma. Irema, si vols aportar alguna cosa. Però també cal dir que com a administració el que voldríem és que siguin antigues o noves, totes siguin accessibles, independentment de la norma legal. És a dir, és el que deia abans el David, no? Sí que és cert que hi ha una norma legal, però el que volem és que siguin accessibles i que no hi hagin aquestes barreres, sigui un sistema antic o nou. I aquí penso que... Per això afegia aquesta coletilla, que és una mica sempre la que afegeixo quan hi ha consultes d'aquest tipus, sobretot dels desenvolupadors, de proveïdors tecnològics, no? Que sempre doncs,
hi ha aquest dubte, no? Però és antiga, estem obligats... Bueno, la norma no ens obliga, però sí que l'ètica com a administració pública sí que ens obliga a ser accessibles. Molt bé. Era aquesta la consulta. Moltes gràcies, sí? Gemma, per la resposta. Gemma, passa-li el micro, sisplau. Perdona, sí, la segona era, si una revisió d'una aplicació nova en surt parcialment accessible, si es pot publicar i si a la següent revisió, que és els 3 anys després, quin és el requisit, que si ha de millorar o ha de ser completament accessible o com funciona? Jo faig una punta i després, si no, passem als... A veure, l'objectiu final és tenir productes accessibles al 100%. Òbviament, hem d'arribar a aquest punt i si hi ha coses que no són accessibles al 100%, el que hauríem de fer és aconseguir que ho siguin. Si són parcialment accessibles, estem complint, no?, amb la doble A, en principi, o hauríem, no? Això... No, això del parcialment accessible és una cosa que s'ha inventat al Ministeri. Ah, va. Que... Si que al final l'únic que et marca és, et fa, si tens més coses bé que malament, és parcialment accessible, i si tens més coses malament que bé, és no accessible. Però clar, tenir més coses bé que malament només vol dir que tens un 50,01 d'accessible, no? Llavors, és millor que l'altre, però tot i això hi ha molta feina per fer, i just és el que deia la Gemma, no? El que s'ha de fer i el que requereix la llei, de fet, és, en tot plegat, és ser accessible. Llavors, ser parcialment accessible és un títol honorífic que no serveix de gaire res. No és l'objectiu. Un exemple ràpid seria, per exemple, imagineu-vos el famós Excel que heu d'omplir, no? I que és el que calcula si ets parcialment accessible o no, o totalment. Si només tinguessis una barrera, que fos que el menú no és accessible per teclat, és una barrera que bloqueja completament, no? Llavors, clar, o a lo millor tens una barrera que es repeteix contínuament, però que és que una imatge decorativa, no?, està malament. Llavors, clar, posar-li puntuació amb això, per mi, és alterar la realitat. Perquè una barrera sola pot bloquejar completament. I a lo millor et diu que ets quasi accessible, no? I una barrera que es repeteix en multitud de pàgines, a vegades, pot ser una barrera lleu i fa baixar la puntuació moltíssim. Jo sempre he dit que els Excels aquests no reflecteixen, home, una mica sí, no? Però a vegades, no? O puntuen massa malament alguna cosa i no li tocaria, o puntuen massa bé una cosa i no li tocaria en aquell web. Jo només un incís sobre, perdó, no recordo el nom, Francesc, que has dit lo dels informes que duren 3 anys. Bueno, parlem-ne de que duren 3 anys. Parlem-ne. O sigui, potser no duren 3 anys. O sigui, el tens malament, no t'hauria de durar 3 anys. Aquesta seria la teoria. Clar. És a dir, el Ministeri diu que has de fer informes, si no fas canvis substancials, aquell informe et servirà durant 3 anys. Però si l'informe, el resultat no és positiu, home, doncs igual. No hauries de deixar passar 3 anys, no?, per arreglar-ho. O sigui, immediatament, evidentment, no, ho acabes de fer, però home, has de treballar perquè no passin 3 anys. No, és que clar, jo el meu informe dura 3 anys. Bueno, res, només aquesta puntualització. Molt bé, doncs Esther, penso que... Moltes gràcies, Francesc, per les preguntes. Estem fora de temps i hauríem de tancar, no? Moltíssimes gràcies a tots els ponents que han participat avui, perquè ha estat molt interessant i molt enriquidor, perquè ja sé que ens passem de l'hora i no m'agrada passar-me de l'hora, però deixeu-me que us digui algunes idees amb les que m'agradaria que us quedeu, no? Primer, que no està renyit experiència en accessibilitat, no és un tema que estigui renyit, per tant, ho podem aconseguir, és un repte que es pot aconseguir, que les avaluacions automàtiques... Deixeu-me que us digui, us enganyen? No és veritat el que ens diuen les avaluacions automàtiques? Bueno, m'entens, no? No són suficients. No són suficients, per tant, hem d'anar cap a avaluacions manuals, molt important. Que la intel·ligència artificial potser ens ajudarà amb el tema, no?, amb aquest tema de les avaluacions, però a data d'avui no ha arribat.
el fet d'incorporar a les persones en les avaluacions, no, que han de fer servir aquests sistemes, aquestes aplicacions, aquestes webs, pot ser una bona pràctica que hauríem de fer servir, i sobretot molta empatia, i que no es tracta, com hem dit, de complir només la norma, sinó que realment les persones puguin accedir. I m'han dit una cosa que prenc nota, que era que no només vosaltres sou persones que esteu molt conscienciades amb el tema de l'accessibilitat, i per això, evidentment, esteu aquí, però també hem de conscienciar els CAPs, no? Que després, no? És important, no? Quan dius, da igual, tira milles, no? Doncs no podem tirar milles, perquè el tirar milles té unes conseqüències molt importants, no? I entre tots això és que hem d'estar tots. Per això també avui volíem convidar els proveïdors que treballen molt directament amb nosaltres en aquesta jornada, perquè, bueno, ens sensibilitzem tots. A mi m'ha servit molt la jornada, per tant, de veritat, moltíssimes gràcies, i demano disculpes sinceres perquè avui no teníem la persona que podia fer traducció per llenguatge de signes, i ens sap molt greu perquè això ha dificultat que alguna persona ens pugui seguir durant tota la sessió, però prenem nota i esperem que també en un futur puguem portar una persona que pugui fer aquesta traducció simultània. Moltíssimes gràcies, que tingueu molt bon dia, i gràcies de veritat per ser-hi, els que esteu aquí i els que esteu a casa. Moltíssimes gràcies.